de víctimes de violència masclista, entenent en aquest concepte com violència en l'àmbit de la parella, violència sexual, o sigui, amb una concepció àmplia d'aquest concepte. La sessió, com sabeu, té dues parts. Jo faig la primera, que consta bàsicament de donar-vos una mica el marc normatiu no, sobre l'atenció de les víctimes, sobre els drets que tenen les víctimes reflexats en les lleis i com això ha anat evolucionant. I després l'Alba Alfagema, que és psicòloga, us farà una segona part més des de, no, de les qüestions més psicològiques i criminològiques de l'atenció a les víctimes. D'acord. La meva part, el que intento sobretot és fer-vos una mica un mapa del que hi ha, de les diferents normatives internacionals, nacionals, etc. Després entrarem amb una mica més de detall amb el Conveni d'Istanbul i l'Estatut de la Víctima, que penso que potser són els dos textos normatius més importants. D'acord. La primera diapositiva, diguéssim, és bàsica, però bueno, perquè és simplement perquè partim totes, no, del mateix punt. Us he posat unes petites definicions de què és una víctima, que és la definició que us he posat a la diapositiva, és de la que recull l'Estatut de la Víctima, perquè una víctima, o sigui, hi ha moltes definicions, depèn de quin àmbit, de què entenem per víctima. En aquest cas, com que estem parlant en realitat de procediments judicials, no, de delictes, etc., doncs entenem la víctima com la persona que ha patit un delicte, d'acord? I després la victimització secundària, us he posat aquí teniu la definició del Termcat, que, bueno, la llegeixo un moment, val? Maltractament addicional exercit contra una dona en situació de violència masclista com a conseqüència dels dèficits de la intervenció dels organismes responsables i també per l'actuació desencertada d'altres agents implicats. A mi, personalment, o sigui, estic d'acord amb aquesta definició, però penso que m'agrada entendre la violència secundària o la revictimització com una... amb una concepció una mica més àmplia. O sigui, no? El sistema judicial està pensat d'una manera i segueix tot un procediment, no? Quan una persona pateix un delicte i vol acudir a la justícia, que s'ha de passar per diferents passos. Hi ha passos d'aquest procediment que causen un dolor, no? una revictimització en aquesta persona, en aquesta víctima. N'hi ha alguns que són... Sí, hi ha vegades que aquest dolor és per el que posa aquí, no? Per males actuacions, per actuacions desencertades, per mal funcionament a vegades. Però també hi ha vegades que, d'alguna manera, és inevitable. O sigui, el procediment té un seguit de passos i la víctima s'ha d'anar exposant en una mesura inevitable a tornar a explicar el que li ha passat, etc. Però això a ella li causa un dolor, li causa una, no, tornar a viure els fets, que pot ser bastant complicat per ella, i de fet és una cosa que molts cops fa que les víctimes no acudeixin al sistema de justícia. Però penso que és important que ho tinguem present i que les tinguem present, o sigui, en tots els casos i en la visió més àmplia. Llavors, pensem que fins i tot les vegades que són inevitables, per exemple, que la víctima acudeixi a comissaria i per tant ha de posar una denúncia i ha d'explicar què li ha passat, no podem evitar-li això a aquesta persona. Però sí que si sabem que això és un punt de perill o és un punt a tenir en compte, també com tractarem en aquesta persona que estem atenent en aquest moment o en el moment que sigui, no? Doncs, bueno, penso que és important, i per això també penso que està bé que entenguem això, no? Que la revictimització no només es produeix per mals funcionaments, sinó a vegades per funcionaments correctes i per les característiques del procediment judicial, que a més hem de tenir en compte que, clar, el procediment judicial
ha de preservar els drets de les víctimes, però també ha de preservar els drets de la persona investigada. Per tant, hi ha passos que s'han de fer, que són inevitables, però que poden causar un dolor a les víctimes. I està bé que ho tinguem presents no? en el moment que som professionals que per la nostra feina intervenim o tenim contacte amb aquestes víctimes en algun moment del procediment. Diguéssim que el nostre objectiu com a professionals és que hi hagi el mínim de revictimització, que el nostre paper sigui no? en el moment que nosaltres estem intervenint, que puguem acompanyar aquestes persones cap a la seva recuperació, que el procés judicial d'alguna manera sigui reparador, encara que no sigui com l'única via de reparació que escull o que tria aquesta víctima, però que pugui acompanyar un procés de recuperació. D'acord, llavors comencem amb el marc jurídic. Començarem per l'internacional, o sigui, després la Unió Europea i l'estatal. Només us aniré dient algun... O sigui, ja veureu que hi ha tractats, directives, no em posaré a explicar cada directiva o cada tractat. Si algú té molt interès en aquest tema, es poden consultar. És només perquè veieu una mica quins instruments hi ha, també perquè us fixeu amb les dates, val? Perquè penso que són significatives, perquè veureu que, excepte algunes excepcions, la majoria de normatives que recullen o que tenen en compte els drets de les víctimes són del 2000 en endavant. Penseu que en el dret penal i la criminologia històricament s'ha centrat només en el delinqüent, en analitzar la seva conducta, a preguntar-se per què les persones delinqueixen, a la prevenció, al càstig, però sempre tot enfocant en el delinqüent, en la persona que comet delictes. I mica en mica s'ha anat diversificant aquesta atenció i es comença a tenir una mica en compte les víctimes, s'ha creat una corrent o una ciència nova que és la victimologia. Per tant, les coses estan canviant, però portem segles ocupant-nos de la persona que comet els delictes i potser 100 anys estirant llarguíssim que hi ha algú que comença a pensar en les víctimes i molt poc temps regulant efectivament els drets d'aquestes víctimes. A més, al principi, diguéssim que l'atenció o els drets de les víctimes s'han centrat només amb el rescabalament econòmic de les víctimes i no s'ha tingut en compte la resta de dimensions i de necessitats. També hi ha hagut durant bastant temps alguns textos de reconeixements de drets, però sempre del que es diu la soft law, no? de reconeixements, o sigui, textos que no són normatius, són declaracions d'intencions, declaracions de voluntat, però no regulacions. Val. A nivell de les Nacions Unides, la CEDAW, que no us he posat l'any, és del 1979, és la Convenció per l'Eliminació de totes les formes de discriminació contra la dona. I té una... O sigui, en la seva pròpia declaració de drets, la seva introducció, ja diu que les seves intencions són introduir la meitat de la població a l'esfera dels drets humans. O sigui, és una declaració de Nacions Unides, que ja sabeu que tenen una força pràctica, efectiva, relativa, i un programa d'acció en relació als drets de les dones que, per l'any que es va fer, que és el 1979, és molt rellevant. Després, la declaració dels principis fonamentals de justícia per les víctimes de delictes i abús de poders, que és de l'Assemblea General de les Nacions Unides, és un text fonamental pels drets de les víctimes. Recull coses com, per exemple, que això, ja ho veureu que és una idea que per sort s'ha anat reproduint i per exemple, ho recull l'Estatut de la Víctima, que no, o sigui, no és obligatori, no cal denunciar perquè et considerin una víctima, per tenir la condició de víctima, que això en molts moments és, sobretot de cara a l'accés a serveis, etc., és molt important. I també aquesta declaració fixa drets bàsics que després, que ja anirem veient després perquè
diguéssim que va ser una declaració pionera i va fixar tot un tret que després s'han anat repetint. I resulta, va esdevenir una mica un punt d'inflexió de posar sobre la taula, no?, els drets de les víctimes, que era un tema que fins aleshores no s'havia deixat molt, molt de banda. D'acord, després, ara, com que després entrarem a parlar, només que el Consell d'Europa, que el Consell d'Europa no forma part de la Unió Europea, no és el Consell de la Unió Europea, que format pels caps d'estat, val? És l'òrgan del Tribunal d'Estrasburg, que és un òrgan, bàsicament, amb una finalitat de defensa dels drets humans i que, tot i que té aquest nom, la majoria de convenis es ratifiquen per estats que no, o sigui, per estats europeus i estats que no són europeus. I és el Consell d'Europa és qui fa el conveni d'Istanbul l'any 2011. Val? Després entrarem en detall, per tant, ara de moment ho deixem. Llavors, a nivell de la Unió Europea sí que hi ha diverses directives que, com veieu per les dates, són totes, com us deia, no?, del 2000 en endavant. Algunes d'aquestes s'han acabat traduint, per exemple, amb l'Estatut de la Víctima. Penseu que la majoria de les directives de la Unió Europea, tot i que són d'obligatori compliment pels estats, els estats han d'adaptar la seva normativa a la directiva. Per tant, molts cops ens passa que hi ha directives aprovades que són innovadores, que reconeixen drets, però els estats potser triguen anys en modificar la seva legislació per recollir els drets o el que sigui que regula la directiva per poder fer que sigui efectivament, no?, que tu com a ciutadà d'un estat de la Unió Europea puguis exigir el seu compliment o puguis gaudir d'aquests drets. La majoria de... O sigui, totes aquestes directives, sobretot aquesta última, després, en el nostre ordenament, s'ha vist reflexada en l'Estatut de la Víctima. Llavors, estat espanyol. Nosaltres tenim una llei d'enjudiciament criminal que, evidentment, ha patit moltíssimes modificacions, però que és de finals del segle XIX. Per tant, és molt antiga. I, bàsicament, fins fa poquíssim, les víctimes eren testimonis. Eren testimonis d'un delicte amb la petita condició de que l'havien patit directament. Però no hi havia cap reconeixement específic de drets una mica més complet. Aquí m'he equivocat, tinc un error de tipografia. Ja tenim una llei del 94 de protecció de testimonis i de pèrits, que és una mica això, o sigui, els drets de les víctimes van englobats en els drets dels testimonis, dels pèrits, o sigui, no hi ha una regulació més específica. Fins al 1995, que s'aprova aquesta llei d'ajuda d'assistència a les víctimes de delictes violents i contra la llibertat sexual, que és una llei que bàsicament el que regula és una protecció econòmica, i després també drets d'informació i de preservació de la intimitat de les víctimes. És un primer pas i és molt, diguéssim, però no és... No, és petit, diguéssim, no? És una regulació molt parcial. Després, a la llei d'enjudiciament criminal, a les víctimes els recull la dispensa a declarar, bàsicament en l'àmbit de la violència de gènere, ja sabeu, no?, quan hi ha una relació familiar amb l'autor, que a més ara hi ha una mica de controvèrsia perquè el Tribunal Suprem ha fet una sentència dient que si la víctima és acusació particular i en algun moment vol desistir del procediment ja no es pot tornar a acollir a la dispensa a declarar, o sigui que aquesta dispensa a declarar s'està matisant. Parla de protecció a les víctimes a nivell de seguretat, per entendre'ns, no?, de mesures que pot prendre un tribunal per protegir a la víctima. Parla de drets d'informació, de notificació sobre el procediment, d'alguns moments o algunes resolucions que se li han de notificar. I després del dret a les víctimes a ser part del procediment i per tant, o sigui, com a acusació particular, i per tant també a tenir accés a la justícia gratuïta si es compleixen els criteris econòmics de la justícia gratuïta. Llavors, l'altra regulació estatal és l'Estatut de la Víctima,
que després també en parlem amb més detall, per tant ara me'l salto, i després simplement per esmentar-ho, tenim aquesta llei catalana, la 5/2008 del dret de les dones a erradicar la violència masclista, que tot i que evidentment és una llei catalana i per tant la Catalunya no té competències a nivell de dret penal ni de procediment judicial, però sí que és una llei que en el seu moment va ser molt innovadora, molt trencadora en relació a l'enfoc que es fa sobre les violències masclistes. No? Es diu fins i tot que en algunes coses va servir d'inspiració per la regulació posterior del conveni d'Istanbul. I en el cas concret de les víctimes, penso que és important perquè és la llei que crea tota la xarxa assistencial que actualment ja està molt desenvolupada dels PIATs i CIES i, bueno, que a diferents municipis tenen noms diferents, però aquests punts que molts cops són municipals d'assistència integral a les dones amb juristes, psicòlegs, treballadors socials, es creen a través d'aquesta llei. Per tant, penso que en aquest sentit és bastant rellevant. Va, llavors, el conveni d'Istanbul és un conveni que és del 2011. És un conveni que és global, o sigui, no parla només de víctimes, parla de formes de violència contra les dones i contra les nenes. Ha sigut molt rellevant a nivell jurídic, ha suposat un avenç en la concepció de les violències, i obliga les parts a desenvolupar polítiques i mecanismes per lluitar contra totes aquestes formes de violències i a oferir una resposta. També parla de protecció, de prevenció, perdó, i té un apartat que és el que aquí ens interessa sobre protecció i suport a les víctimes de totes aquestes violències. Al final, el conveni d'Istanbul, per extensió, tot i que només, diguéssim, només parla de violència contra les dones i contra les nenes, al fer aquests reconeixements de drets que s'han acabat desenvolupant en normativa estatal pròpia, ha acabat estenent drets a totes les víctimes dels delictes. Llavors, el conveni d'Istanbul és del 2011, si Espanya el signa el 2011, però no es ratifica fins al 2014. Llavors, aquí ja va haver-hi un període no, de que estava en l'aire. A més, el que passa amb els convenis és que, o sigui, en realitat el conveni d'Istanbul és aplicable des del moment que es ratifica, però com sempre, si això no es tradueix en una regulació específica, moltes vegades, encara que pugui ser aplicable, si no hi ha uns mecanismes concrets a legislats o uns procediments, és aplicable a nivell teòric, però no a la pràctica, no? Per exemple, pel fet d'haver ratificat el conveni d'Istanbul, l'Estat espanyol ha de modificar el Codi Penal en l'apartat dels delictes contra la llibertat sexual per posar els focus en el consentiment i no en l'ús de la violència o la intimidació, que és tot aquest debat que portem anys tenint i sobretot arran de les diferents sentències del cas de la Manada. Però clar, encara que el Conveni d'Istanbul ho digui, si no reformes el Codi Penal, no pots aplicar el que t'està dient el conveni, no? Tot i això, sí que hi ha preceptes que es poden aplicar directament. Per exemple, el Conveni d'Istanbul prohibeix la mediació o la resolució alternativa de conflictes en aquest tipus de delictes, no? En tipus de delictes de violència masclista. I després, hi ha alguna sentència, molt poques i molt pioneres, diguéssim, per exemple, en recordo una de la magistrada de Canàries, la Glòria Poyatos, que han aplicat alguns preceptes directament, no?, del Conveni d'Istanbul en una resolució. O sigui, han fonamentat parts d'una decisió judicial en preceptes del Conveni d'Istanbul. Llavors, el Conveni d'Istanbul, què diu? Primer, que s'han d'adoptar mesures en perspectiva de gènere. O sigui, s'han d'adoptar mesures en relació a les víctimes tenint en compte la perspectiva de gènere.
que les mesures han de tenir un enfoc integrat, que vol dir que hem de tenir en compte els autors, les criatures, l'entorn de la víctima, d'acord? Una mica globals. Després que és important adoptar mesures per evitar la victimització secundària i també per fomentar la independència econòmica de les víctimes. Que cal que hi hagi serveis de protecció i de suport en les seus judicials i que, a més, han de respondre a les necessitats específiques de les víctimes i inclou els fills i les filles. I el que ja havíem comentat abans, però que això és molt important, que s'ha de brindar protecció a les víctimes i suport, no?, accés a tots aquests serveis, encara que no denunciïn. Que això es fa, o sigui, per exemple, les oficines d'atenció a les víctimes dels jutjats atenen a víctimes encara que no hagin posat una denúncia, perquè precisament per poder molts cops fer aquesta atenció prèvia l'atenció prèvia que puguin necessitar per denunciar o per decidir si volen denunciar, etc. L'estatut de la víctima. L'estatut de la víctima s'aplica a totes les víctimes del delicte, no només a dones víctimes de violència masclista o dones i nens, no. S'aplica, és per totes les víctimes. També és veritat que hi ha delictes que et converteixen o que són més... que et converteixen en més vulnerable o que tenen un impacte psicològic i per la vida molt, molt més greus. I tots els delictes de violència masclista acostumen a estar en aquest grup. Per tant, és més fàcil que una víctima de violència masclista necessiti aquest plus de protecció o de recursos que pot ser una víctima de, no sé, dic, un furt, per exemple, no? És el text, l'estatut de la víctima sí que ja és un text que és un text legislatiu que és de la legislació espanyola, per tant és aplicable, el tenim regulat, publicat al BOE, amb articles, aquí no hi ha dubte de si és un text internacional, si s'ha de traslladar, no, és un text que és aplicable. Us he posat aquí en la diapositiva els drets que penso que són més rellevants, sobretot pel moment concret o per la intervenció que teniu als metges forenses en un procediment. Però, en tot cas, no és molt llarg. Penso que si treballeu amb víctimes val la pena, sí, que suposo que ja el teniu en compte, però tenir-lo i fer-li una llegida. El dret a això, no? Sobretot es basa en els drets d'informació, no? De que la víctima pugui saber què està passant, que encara que no sigui part, encara que no sigui una acusació particular, que la víctima pugui entendre i se li pugui estar explicant en cada moment què està passant, per què ha hagut de venir doncs, a l'IMELEC o a fer una declaració o a fer no sé quina diligència, que se li puguin explicar en tot això, que no sigui una mena d'objecte que va per allà com una pilota, sinó no, que pugui... Ui, perdoneu, que se m'ha passat. Val. Que tingui aquesta informació en la mesura també que ella que necessiti, però que se li puguin explicar. Després, el dret d'estar acompanyada. L'Estatut de la Víctima reconeix el dret de les víctimes d'estar acompanyades en tot el procediment, en totes les actuacions. Sí que hi ha una excepció, ara no me'n recordo la frase exacta, però ve a dir com accepta, en algun cas, no? Si no fos possible, no sé com ho diu. Jo sí que us dic, evidentment s'ha de valorar en cada cas, però que és una de les coses importants que les víctimes demanen i necessiten, no? El fet de poder estar acompanyades i és una de les petites coses que podem fer per disminuir aquesta revictimització, perquè fem que el seu pas per cada diligència, per cada tràmit que s'ha de fer, si no està sola, sempre per elles és molt més suportable. Després, l'Estatut de les Víctimes també diu que els professionals que tracten amb víctimes han de rebre formació específica i després que hi ha d'haver cooperació entre els diferents professionals que tenen a les víctimes. Val. I ara, de fet, ja quasi estic acabant, ara us posaré unes diapositives que
En realitat, quan estava preparant aquesta exposició, vaig veure uns tuits d'una víctima que explicava en uns quants tuits el seu pas per comissaria, per posar una denúncia, etc. Llavors, us els poso simplement, no, bueno, perquè em va semblar molt significatiu, perquè és de les coses que més expliquen, no? Les víctimes. Crec que és un dels problemes més importants i que més causen revictimització, i que a més és complicat, perquè per solucionar-ho de veritat caldria modificar el sistema sencer. Per tant, no és fàcil, però penso que sí que és una cosa que nosaltres hem de tenir presents per intentar millorar-ho en la mesura del possible, mentre el sistema sigui el que és. Mira, us ho vaig llegint, val? Perquè després hi ha una altra diapositiva i així ho passo. A 22 minuts vaig trigar en penedir-me d'haver presentat denúncia per l'intent de violació grupal. Els 22 minuts que van trigar els Mossos en dir-me «Pots tornar a explicar-m'ho?» des que vaig acceptar denunciar. Era la tercera vegada que li explicava a ell. Encara no havia acabat de posar la denúncia i ja pensava en retirar-la. Ho vaig haver d'explicar al treballador d'Abertis que em va recollir al mig d'una autovia, a la mosso de la parella que em va venir a recollir a l'autovia, a un poli de la comissaria, al metge, un altre cop al poli de la comissaria, però ara acompanyat d'un altre poli, a la forense, el de la comissaria un altre cop. Aquí va ser quan vaig decidir que jo no volia seguir amb tot allò, però no vaig dir res. A un poli nou de la comissaria que es va quedar el cas. El poli que em va agafar el telèfon aquella tarda quan vaig fer-lo saber que ja no tenia ganes de seguir amb la denúncia perquè em feia mal al cap de tant repetir-ho. El poli, ja no tan nou, de la comissaria definitiva, 3 dies després. Encara va venir un altre cop. Un altre cop més. Al meu institut a preguntar-me coses i, òbviament, em va tornar a demanar que li expliqués tot. Gairebé 3 mesos després em van trucar per dir-me que les imatges de la discoteca, que amb les imatges de la discoteca i que m'havien drogat, ells no veien res, però podien anar a mirar els vídeos i tornar a declarar. Tot i això, perquè quedés amb res. Si arriben a pillar els tios, encara hagués hagut d'explicar-ho a advocats i a jutges unes quantes vegades més. No fos cas que em pogués enterrar aquella nit de merda i deixar de tenir malsons de tant repetir el poc que recordo que em va passar. Això és, bé, és un testimoni concret. No conec aquesta noia i no sé què va passar. Per tant, també ho deixem aquí, eh? Però és que ho vaig veure i és el que et relaten quan parles amb víctimes, no? Jo crec que un dels temes més, a part de temes evidents, doncs, de vegades professionals, i aquí, o sigui, l'autocrítica és total, eh? I englobo a tothom, també advocats, doncs a vegades falta de delicadesa, etc. Aquest tema d'haver d'explicar les coses tantes vegades, no? Penso que hi ha moments que són inevitables, la víctima ha de posar una denúncia, potser ha de declarar davant del jutge, ha de fer un judici, però si en altres moments els hi podem evitar tot això, no? Si podem, abans d'atendre la víctima, llegir-nos bé l'expedient per veure què ha passat i si en tot cas hem de fer alguna pregunta, perquè potser en el vostre cas, per exemple, heu de fer un reconeixement i necessiteu algun tipus d'informació que no teniu, doncs evidentment s'ha de fer perquè també ens interessa si hi ha un informe, per exemple, d'un metge forense que estigui complet i que estigui ben fet. Però sempre, no? Sempre penso que a vegades podem evitar el so, no? No seure'ns allà i dir què t'ha passat, sinó, vale, jo ja m'ho he llegit tot, m'he mirat si s'ha gravat, per exemple, una declaració judicial, doncs ja m'he mirat el vídeo, ja tinc tota aquesta informació i, en tot cas, pregunto o faig tornar a explicar al concret el que ha quedat amb dubte o el que la víctima no ha explicat o aquesta informació que no tinc. Val? Això jo crec que és una de les coses més fàcils, entre cometes, que podem fer des de les advocades, els metges, molts professionals diferents que poden ajudar més en rebaixar aquesta revictimització que pateixen les víctimes. Després, el tema de la informació, abans ja ho he anat esmentant, també és important perquè penso que, bueno, suposo que ja ho heu notat, no? Però clar, el procediment judicial per un ciutadà és una cosa estranyíssima, complicadíssima i fosquíssima. I molts cops les víctimes reben citacions,
has d'estar a tal hora del lloc, però no saben ni què van a fer, ni què passarà, ni quin procediment, no entenen doncs, que hi ha una instrucció i després això passa a un jutjat penal o a l'audiència. O sigui, hi ha moltes coses que no entenen. I si no tenen advocada, si no s'han personat com a acusació particular, estan totalment soles i perdudes. Per tant, a dedicar un minut o 2 minuts de hola, soc tal, ara farem això, amb aquesta entrevista jo faré un informe que el passaré al jutjat, poder-li explicar què està passant, penso que també és una cosa que es pot fer i que és molt important. Després, evidentment, hi ha temes que hi ha una qüestió com més estructural, no? Que a vegades no... Però que pensem que per la víctima aquell procés és únic. Per nosaltres és un més d'una pila d'expedients i una feina que tenim que no ens l'acabem, però per aquella víctima és el seu procediment judicial. Per tant, dins la mesura de l'organització laboral i etcètera, no? Però poder-nos agafar una mica de temps per dedicar-hi, per atendre aquella persona, perquè se senti que l'estem escoltant, que li estem fent cas, que ens ho prenem en sèrio, que segur que us ho preneu sempre en sèrio, però transmetre-li, no? Que la víctima vegi que hi ha un interès real i que potser no tenim molt temps per estar per ella, però que li estem fent cas. Què més? Bueno, el tema de la reexposició és el que us deia, no? De no fer-li explicar innecessàriament moltes vegades. Després, a mostrar-li empatia, mostrar-li comprensió, pensar que és un moment complicat, que hi ha un estrès emocional important, que és un entorn hostil, vulguem o no, no? La ciutat de la justícia o l'IMELEC o el procediment judicial en si és un entorn hostil per una víctima i no entenen què està passant, no? Llavors, també que, no sé, d'alguna manera que ens posem en el seu lloc i intentem fer-ho fàcil. Després, també el no judici i la credibilitat. Hi ha molts mites i molts estereotips sobre víctimes que estan molt extesos, que sovint de manera inconscient els tenim assumits, però no ens correspon a nosaltres fer judicis de veracitat, d'acord? Si, per exemple, hem de fer un informe sobre unes lesions, doncs hem de fer l'informe de les lesions. Vull dir, jo penso que hem de tractar la víctima des del reconeixement del que ens està explicant, perquè al final no som nosaltres, ni els metges forenses ni les advocades no som les persones que hem de decidir si això ha passat o no ha passat, si hi ha proves o no hi ha proves. Nosaltres hem de fer la nostra feina. Llavors penso, sobretot això, sobretot tenint en compte també que hi ha molts mites molt estesos sobre denúncies falses i sobre com ha de ser la víctima ideal, però que no deixen de ser mites. I penso que perquè la víctima se senti dins de la situació el màxim de reconfortada possible, és important tenir-ho en compte. I bé, fins aquí l'exposició. Ara a continuació parlarà l'Alba Alfagema, que és psicòloga. Us explicarà la part, penso que potser més pràctica, no? O més aplicable no? L'enfoc més psicològic i criminològic del tracte amb les víctimes. I al Molt bé, final, moltes com que farem gràcies, un Núria, torn i de paraula, gràcies si hi ha per qualsevol la teva cosa ho parlem exposició, que ha sigut després. molt interessant i sempre aprenem Molt bé, coses moltes gràcies, Júlia, a la Júlia. doncs per Em sentiu la bé? teva exposició, que ha sigut molt interessant i sempre aprenem Val. coses. Jo em sento amb eco, però bueno. Vale, ja està. Perfecte. Ecos. Ara jo ja no sento els ecos. Vosaltres els sentiu? Ara em sentiu bé. Vale, fantàstic. Són aquestes coses del directe que ens posa una Són mica aquestes coses d'emoció, del val? directe que Així ens posen doncs, una mica ens fan d'emoció, vale? despertar i posar-nos Que actives ens de fan cop. despertar i posar-nos actives de Ara cop. torna l'eco. Ara torna l'eco. Vale, Astrid, com ho solucionem? Vale, A Astrid, veure. com ho solucionem? A veure. Això m'ho provar que no sigui alguna cosa de... Se m'ha provat que no sigui alguna cosa de... Val. Em sentiu millor així? Val. Em sentiu millor No, així? tampoc. No, tampoc. Ah, va, l'Astrid diu que ho estan solucionant. Ara l'Astrid diu que ho estan solucionant.
Doncs ens esperem un parell de Ens minuts. esperem un parell de minuts. Si voleu aprofitar per fer un cafè o alguna cosa, Si voleu ara. aprofitar per fer alguna cosa, ara. Ara ens sentiu millor? Ara em sentiu millor? No, no. Ah, Júlia, tens el micro obert, em pregunta? Júlia, tens el micro obert, em pregunta? A veure. Ah, mira. Em sembla que l'Eva l'ha l'Eva em sembla que l'ha clavat, eh? Em sembla que era això perquè hi havia diferents micros oberts. Ara em sentiu bé? Fantàstic. Bueno, doncs ja ho hem descobert. Astrid, si tenim diversos micros oberts, es fa aquest eco. Moltes gràcies, Eva, que ens has donat la... ens has aportat llum. Molt bé. Bueno, doncs comencem. Doncs jo em presento, em dic Alba Fajime Casanova, soc psicòloga i estic especialitzada en tota la part aquesta que comentava la Júlia al principi, no? D'aquesta nova, entre cometes, disciplina, que és la victimologia. I també treballo amb diferents tipus de dones, acompanyant doncs, processos de violència en la parella, processos de violència sexuals. També treballo en temes de trata, de matrimonis forçats, per tant, en aquesta gran amalgama d'allò que s'anomena les violències masclistes i que, per tant, ens donen un paraigües per entendre com aquestes desigualtats estructurals entre homes i dones doncs, s'acaben materialitzant en aquestes violències. Avui tinc poquet temps, tinc moltes coses que explicar-vos i he intentat fer un gran exercici de síntesi, ja ho vam comentar amb l'Astrid. Llavors intentaré anar bastant per feina, però sí que ja intentarem, bueno, la sessió us començaré donant, la Júlia ha fet un magnífic marc jurídic doncs, de quina situació i una mica també no, els antecedents i com ha arribat al sistema, d'alguna forma la normativa que tenim avui en dia no, i què ens regeix. Però jo el que intentaré és fer primer una fotografia molt ràpida, val? De que quan parlem de violència masclista, de què estem parlant i sobretot les dades, perquè per mi és com molt important que amb totes aquelles sessions que faig comencem a construir un marc conceptual comú, sobretot pel que té a veure amb la incidència, val? I això llavors ens portarà a que us doni doncs, pautes o paràmetres que tenen a veure amb una bona atenció a aquestes dones, a les víctimes de les violències masclistes. I llavors us donaré quatre pinzellades, val, de tot el tema de l'autocura. Val? O sigui que si me'n surto d'això serà un gran què, perquè amb el temps que tenim és una mica complicat, però intentaré fer un bon exercici de síntesi. Llavors, a veure... Ai. Va. Segons l'Organització Mundial de la Salut, només volia posar sobre la taula que sabem que ja es defineix la violència contra les dones com un mal endèmic al món, amb unes taxes de prevalença molt elevades, que ara parlem de quines són, i que, a més, també ens planteja no, alguns temes concrets, com pot ser les violències sexuals, com a quelcom invisible, no, fora de les agendes públiques i polítiques. Ara sí que és cert que gràcies doncs, a diferents moments socials que hem viscut, com pot ser doncs, tot el tema de, no sé si recordeu el fenomen MeToo, el fenomen del Cuéntalo, ha possibilitat, no, ha ofert uns espais socials segurs en el que les dones han començat a explicar el que els havia succeït en les seves vides. No? El fet d'escoltar altres relats també ens ha possibilitat el fet d'identificar moltes violències en nosaltres, perquè com que tots i totes som fills d'aquest sistema estructural, no? Això que parlen del patriarcat, doncs hem de tenir presents que tots i totes tenim un biaix. Val? Per molt que el deconstruïm, jo ja us dic, jo fa més de 20 anys que treballo en l'àmbit, i per molt que treballo en aquest àmbit, sempre me n'adono que segueixo tinguent tics, val? O segueixo tinguent alguns prejudicis que em surten de forma automatitzada, val? I que tenen molt a veure amb aquesta educació que hem normalitzat, una educació esbiaixada, absolutament, doncs, que d'alguna forma és amb aquest fenomen, no?
de desigualtat estructural que ha fet que entenguem la realitat des d'uns paràmetres que no són neutrals, no són objectius i que, a més, el que fan és alimentar aquesta desigualtat. A més, l'Organització Mundial de la Salut, val, quan apunten aquest tipus de violències, perquè al final les violències ens ajuden a entendre, no?, d'on venen, perquè al final aquestes violències són la manifestació, són la materialització d'aquest sistema de desigualtat tan extrem, no?, que acaba en la seva forma més extrema amb aquests feminicidis, val?, amb aquests assassinats, però que hi ha tota una graduació. Hi ha moltes situacions que les dones patim pel sol fet de ser dones, no?, i que tenen a veure amb aquesta violència estructural. L'Organització Mundial de la Salut, a més, diu que és una gran assignatura pendent i en el seu moment, ja en el 2002, elabora un monogràfic específic, no?, instant, doncs, als diferents estats a realment posar-se una mica les piles en aquest àmbit, no?, tal com deia la Júlia, realment hem anat tard, anem tard, val? Anem molt tard, ja sigui la normativa, ja sigui, doncs, per donar respostes socials. Tenim uns problemes que són uns problemes històrics, uns problemes que estan encardinats a la nostra societat i que tot just ara estem començant a identificar. I a més també l'Organització Mundial de la Salut posa d'alguna forma de manifest que això és un problema de drets humans, no? Ja ho deia la Júlia també amb la CEDAW, que es posa sobre la taula, no?, que els problemes que afecten les dones no són problemes de dones, no són els nostres problemes, sinó que són problemes que afecten els drets fonamentals. I a més també tenen un impacte directe en la salut pública. Val? Quan parlem de tot això, jo crec que és molt important que comencem també, això que dèiem, no?, posar negre sobre blanc. De què estem parlant, no? Aquestes violències contra les dones, que ara, doncs, sembla que per sort, no?, s'han posat en l'esfera de lo públic i que les agendes polítiques les han entomat per les pressions també socials que hi ha hagut en aquest àmbit, no per un interès propi, perquè són un tipus de violències que jo sempre dic, acaben generant, no?, un tipus de víctimes. El concepte de víctima ja en parlarem en un determinat moment, però el concepte de víctimes són com unes víctimes còmodes, no? És un tipus de persones que l'únic que intenten, això que explicava la Júlia també, és sostenir uns processos traumàtics molt complexes, molt durs, val? I que realment són situacions que, a més, hem arribat a naturalitzar, hem arribat a integrar com a atrezzo normal del nostre context social, no? De fet, quan arriba el 25 de novembre, per exemple, i si ens fan entrevistes als mitjans o fas articles, el que sigui, hi ha molta gent que et pregunta, bueno, i aquest any quantes dones han matat? Quantes dones han matat ja forma part, val, de això que dèiem, d'aquest atrezzo del que és esperable. En la nostra societat és normal que matin dones pel sol fet de ser dones, val? És normal que patim aquests nivells de violència sexual perquè tota la vida ha passat. Llavors, aquí tenim aquesta banalització i aquest menysteniment d'aquesta violència. Perquè és que, si no, no podríem comprendre com pot ser que, per exemple, Nacions Unides, no?, en els seus primers estudis que fa, comença a apuntar que una de cada tres dones han patit violència masclista. Aquest estudi és un estudi que es fa al principi del 2000. Anirem veient l'evolució d'aquestes dades. Per exemple, una altra enquesta que es va fer, l'enquesta de drets fonamentals de l'Agència Europea de Drets Fonamentals, ens posa sobre la taula per primera vegada, val? És l'única enquesta que s'ha fet a nivell europeu, ens posa sobre la taula que una de cada tres dones europees ha patit violència física o sexual. Una de cada tres dones ha patit violència física o sexual. Això estem parlant de 62 milions de dones europees, val? Que han patit violència física o sexual. Aquí ni contempla la violència psicològica, ni contempla els comentaris o l'assetjament sexual que podem patir, per exemple, en l'espai públic. Ni ho té en compte. Només es cenyeix a la violència física o sexual. Una de cada tres. És una barbaritat, val? Per això estem parlant d'una violència estructural. Això no vol dir que llavors el que nosaltres ens trobem en el sistema judicial hi hagi un decalatge molt important. I ja ho veurem, per què, no? Però jo crec que és molt important que entenguem que no únicament aquesta violència afecta directament aquelles dones que la patim o que l'hagin pogut patir, sinó també ens envia un missatge a totes les altres, val? Que fa que, d'alguna forma, ens eduquem des de molt petites amb la por, val? Des de molt petites se'ns explica que hem d'anar en compte, que no hem de sortir soles, que no hem de tornar soles, que hem de prendre una sèrie de mesures, val? Perquè probablement, si les prenem, això evitarà que patir alguna agressió. I per tant, què passa? Que creixem amb aquesta por funcional, que els estudis antropològics apunten que aquesta por funcional té un objectiu molt clar i és el control de les dones, i el que fa és que més del 53% de les dones europees eviten anar a determinats llocs o fer determinades
situacions o activitats per por a ser víctimes d'aquestes agressions físiques o sexuals. Per tant, les violències que patim, el que nosaltres podem veure en el nostre dia a dia, hem d'entendre que al final hi ha al darrere tot un univers molt més ampli que segurament estarà afectant a la interpretació del que ha fet aquella dona o de com ha viscut aquella dona aquella situació de violència. I no únicament això, també probablement la nostra mirada tindrà un biaix per com ens han educat. Val? Llavors, què més? Ara, per exemple, i ja per anar acabant el tema de les dades, ha sortit fa ben poquet les dades de la macroenquesta. Va? La macroenquesta és una enquesta de victimització que es fa de forma reiterada a l'estat espanyol i que en aquesta macroenquesta que les entrevistes van fer el 2019 ens posa sobre la taula que a l'estat espanyol una de cada dues dones ha patit violència masclista. Val? Perquè veníem d'una de cada tres, una de cada dues. Per què? Perquè aquí s'incorporen també moltes altres formes de violència sexual i també d'assetjament, per exemple, en l'espai públic, val? El que no contenia aquella altra enquesta que comentàvem abans, aquella enquesta europea. I què passa? Que això ens dispara més els valors. Una de cada dues ha patit violència masclista. Per tant, l'experiència de la violència masclista és una experiència coneguda, és una experiència compartida per moltes dones. Val? Què més ens aporta, per exemple, dades com que una de cada 10 agressions sexuals és múltiple. Val? Això també ho apuntava a aquesta enquesta europea de la que abans us parlava. I a més, què ens posa sobre la taula? A més, ens comenta, val, que hi ha un nivell de denúncia baixíssim. Per exemple, en el cas de les violències sexuals, val, ens està parlant que únicament us denuncia un 8%, val, de la globalitat de les violències sexuals que hi ha. Per tant, un 92% de les situacions de violències sexuals que es produeixen queden en aquesta xifra negra que no s'arriba a visibilitzar mai i que mai arriba, per exemple, al sistema judicial. Val? I per què és important això? Perquè hem d'entendre que amb la major part de fets delictius, val, quan apliquem aquesta mirada més criminològica, sabem que la xifra negra normalment es situa en un 40%. La major part de fets delictius es denuncien en un 60%. Val? Però, en canvi, en les violències sexuals, per exemple, es denuncia únicament un 8%. I si parlem de la violència en la parella, que és aquesta violència més coneguda, en la que s'ha fet doncs, molta més difusió, més sensibilització, estem parlant d'uns valors que ronden el 20%. Val? Per tant, estem molt lluny dels altres fets delictius i hem d'entendre el per què, perquè al darrere d'això hi ha uns motius. El que sí que sabem és que des del 2004, per exemple, el 2014, en els casos de les violències sexuals, per exemple, sabem que s'han més que doblat les denúncies. Però tot i això, seguim amb uns nivells, val, de xifra negra que com a societat democràtica que treballa pels drets, no, de les persones, pels drets fonamentals, és inacceptable. Val? Per exemple, una altra enquesta que penso que és important, l'Hospital Clínic posa sobre la taula que entre el 20 i el 25% dels casos són casos, quan hi ha una situació de violència sexual, on s'ha utilitzat la submissió química. I això no vol dir que s'hagi utilitzat la burundanga o determinades substàncies. Moltes d'elles, bàsicament, és un abús, una situació abusiva d'alcohol. Val? Llavors, què més? També és important aquestes altres dades que ens donen altres estudis, altres informes, com per exemple aquests informes policials que ens diuen que el 80% de les situacions de violències masclistes, val, que es donen estan provocades per persones de l'entorn. Per tant, tot això ja ens va trencant bastant l'imatge, el prototipus, val, de les situacions, per exemple, de violència sexual que tenen molt a veure amb aquella violació que es dona en l'espai públic, de nit, val, i en què l'autor és una persona desconeguda. Per tant, és importantíssim que comencem a tenir dades, que comencem a visibilitzar, que comencem d'alguna forma a incorporar, no, tot aquest coneixement en l'anàlisi i d'alguna forma les respostes que donem a aquestes dones. Perquè si no, el que està passant és que el fracàs, en moltes ocasions judicials, aquest fracàs que d'alguna forma, no, la Júlia ens explicava, d'aquests processos de revictimització que es donen en el sistema judicial, és per una necessitat que les dones s'adaptin a un sistema que realment en el seu disseny, val, estava parlant, no, la Júlia, de quan s'inicia, no? El segle XIX es comença a parlar, no? De la gènesi de tot aquest sistema judicial. En aquell moment, en cap cas, s'incorpora els fets delictius que pateixen les dones, que són absolutament diferents dels fets delictius que pateixen els homes. Sabem que en l'espai públic pateixen molts més fets delictius els homes, molts més. Però, en canvi, en les dones ens diuen que és on tenim el màxim perill. I, en canvi, en aquells espais que se'ns titllen com espais segurs per les dones, sabem que són els espais on més violències patim. I tot això també té a veure amb com hem construït el sistema judicial. Quin impacte l'impacte, per exemple, quan tu pateixes un fet delictiu amb una persona amb qui tu tens una vinculació afectiva, tot això
Val? Quines repercussions tindrà a l'hora que tu hagis de declarar? El que explicava la Júlia, el número de vegades que has d'arribar a declarar, el pes de la prova, no? Com de moltes ocasions es sustenta bàsicament a partir de la declaració de la dona. Com ha estat de difícil explicar l'impacte traumàtic que generen les situacions de violències masclistes i com tot això pot provocar incoherències en el relat, pot provocar amnèsies traumàtiques, pot provocar, per exemple, el record espontani, pot provocar, per exemple, tot això que coneixem com aquestes alteracions cromàtiques a l'hora, per exemple, de recordar qui ha estat l'autor d'aquella agressió. Pots, tu, que, no? Perquè sabem què passa en una situació traumàtica, que a vegades s'altera, per exemple, la cromatia. A vegades et pregunten com era el jersei d'aquella persona i tu potser recordes que era vermell, però realment era verd. Però tot això, fins que no s'ha començat a estudiar des de la victimologia i una mica el que deia la Júlia abans, posar al centre les víctimes i entendre per què estan responent o reaccionant d'aquella forma, el que ha fet ha estat que tots aquests elements que són elements de supervivència emocional d'aquestes dones hagin estat elements que hagin d'alguna forma perjudicat en les dones en els processos judicials, val? Perquè en moltes ocasions s'ha entès que restaven credibilitat, que un discurs o, per exemple, que informació espontània que sortia podia provocar contradiccions. I què passa? Que és que en la nostra zona de confort, en com, per exemple, podem recollir una denúncia davant d'un robatori, val? Probablement és molt més difícil agafar una declaració amb una dona que ha patit una situació de violència sexual. I si no coneixem bé els processos traumàtics, els processos psicològics que s'estan donant, no? D'alguna forma, en l'interior d'aquesta dona, bàsicament per sobreviure a aquella situació, podrà ser, i com estem veient, per exemple, que les respostes de bloqueig que sabem que els estudis victimològics ens estan posant sobre la taula, que en el 87% de casos en els que hi ha situacions de violència sexual, la resposta més habitual, val, és el bloqueig, val, com a forma de sobreviure, com a forma de poder resistir o sobreviure en aquella situació. Si això no ho entenem, aquestes respostes de bloqueig que en moltes ocasions no permeten que pràcticament ni verbalitzis, ni et moguis, ni t'escapis, ni lluitis, val? Pot ser entès com una acceptació per part del sistema judicial, com hem vist, no? En moltes sentències que han estat absolutament injustes. Per això crec que és indispensable que comencem d'una vegada per totes a empènyer des dels diferents espais perquè comencem a escoltar les dones realment i comencem a entendre els seus processos traumàtics que són molt complexes, val? I que d'alguna forma estem obligant a que els seus processos s'adaptin a una realitat que nosaltres hem construït o que es va construir en els seus inicis sense tenir en compte què els hi passava a les dones, val? Perquè evidentment des de les estructures judicials, les estructures policials, les estructures sanitàries tenen un biaix patriarcal evident. Per què? Perquè en el seu moment qui va decidir i qui ha construït aquesta forma de mirar, aquesta forma de treballar, aquesta forma de crear procediments, no han estat les dones, sinó que han estat aquesta mirada més patriarcal, que al final ha posat les necessitats i la realitat d'allò que passava als homes en el centre, val? Per això és importantíssim, no?, començar a canviar aquesta mirada. Igual com això, no?, per exemple, han crescut un 29% les denúncies a menors d'edat. Sabem perfectament que no és un fenomen nou. Sabem que les violències masclistes es donen, es donaven i seguiran donant si no fem un canvi essencial en l'educació d'aquestes criatures, val? Seguiran donant amb les generacions que ens venen per darrere. L'únic que probablement la forma, no?, aquestes violències masclistes, el que canvien, perquè són extremadament camaleòniques, no?, tenen una capacitat molt perversa d'adaptar-se a les noves situacions, als nous moments, als nous temps, es seguiran donant si no anem a l'arrel del problema. Perquè l'objectiu de la violència masclista, i això tindrà molt a veure en com llavors entenem, no?, o acompanyem aquestes dones, és sobretot l'expressió de poder i domini sobre la persona agredida. Ja sigui en un procés de violència mantinguda en el temps per part de la teva parella o exparella, o ja sigui, per exemple, en un cas d'assetjament sexual en una empresa, val?, que jo també m'agradaria posar sobre la taula els nivells d'incidència que ens estan aportant aquestes enquestes de victimització, que ens diuen que a Europa una de cada dues dones ha patit assetjament sexual a la feina, val? I ara tot just comencen a sortir els primers casos. Llavors, ens hem de preparar perquè és una realitat que existeix. El que passa que no és que les dones no hagin volgut denunciar, sinó que probablement no han trobat els canals ni l'acompanyament necessari per fer-ho, no? Ni les garanties, val? Llavors, per què és important que tinguem molt clar el tema del poder? Perquè és molt probable que les dones vinguin amb una sensació, val, de, allò que dèiem, no?, com d'indefensió, com d'una sensació de vulnerabilitat, una sensació de feblesa en moltes ocasions, val, que no tindrà
res a veure amb els processos resilients que acabaran fent, però la sensació aquesta que porten impregnada en la seva pell és perquè l'altra persona ha, d'alguna forma, ha intentat dominar, ha intentat exercir aquest poder sobre elles. I això no ho hem de perdre de vista, no? Perquè en moltes ocasions t'arriben amb un nivell d'afectació que té a veure fins i tot amb la destrucció de la seva pròpia identitat, no? Aquí, si per exemple ens anem a un dels casos que tenen a veure amb la violència masclista, un cas extrem com pot ser la trata, veurem com, per exemple, el fet de canviar el nom d'aquestes dones, val? És una forma de denigrar, és una forma d'intentar esborrar tot allò que elles eren, no? És una forma de dir-te jo controlo la teva identitat i a partir d'ara tu et diràs d'aquesta forma, val? Llavors, tot això té molt a veure amb tot aquest procés psicològic, perquè en moltes ocasions és el que elles diuen, no? El més dur de tot és sostenir tota aquesta violència psicològica, tota aquesta sensació o sentiment de domini, no? Com l'altre està posseint el meu cos, per exemple, en una situació de violència sexual, no? I tot allò que m'està dient mentre m'està agredint, no? Perquè és una expressió màxima del poder d'un sobre l'altre, val? I a més, el que hem de tenir molt clar també és que no són fets aïllats, sinó que formen part d'una cultura. I això és molt important perquè a l'hora de construir o a l'hora d'identificar determinades respostes o fins i tot actituds nostres, hem d'entendre que estan encardinades, també vinculades en aquesta forma compartida d'entendre la realitat. I com en moltes ocasions, per exemple, un element com la culpa, val? És un element transversal que probablement trobarem en moltes situacions. Per això, ja per anar acabant, bàsicament, no? Per què les dones no denuncien? Això ja ens ho havien explicat altres enquestes, però la macroenquesta, a més, ens ho torna a certificar. Una part per por a l'agressor, però moltes d'elles també identifiquen l'element pel que no denunciar per la desconfiança i el desconeixement del sistema judicial. El que deia també la Júlia, no? Jo quan t'arriba una situació judicial, doncs, evidentment, si tu no vens d'aquest àmbit, se't fa molt gran, no? No coneixes exactament el que hi haurà allà al darrere. Però és que, a més, conèixer també moltes de les sentències injustes que s'han fet públiques, l'únic que fa és tirar enrere aquestes dones. Encara moltes d'elles, això que comentava la Júlia, no? Diu, després de 20 i pico minuts que vaig presentar la denúncia, em vaig empenedir, no? Per exemple, el cas paradigmàtic que és conegut, no? Com a la Manal Sant Fermín, és aquesta violació múltiple que es va donar. Ella, després d'haver fet tot el procés, no? D'alguna forma haver tingut totes aquestes sentències inicialment, aquella sentència tan injusta, tot el que va provocar, tot el ressò social que va tenir, però també tot l'escarni públic que ella va patir, ella ha dit, no? en algunes ocasions que realment probablement no hagués tornat a denunciar, val? Que té molts dubtes d'haver-ho fet. Per què? Doncs perquè hi ha tot aquest procés de revictimització que suma, val, el procés traumàtic que hi han viscut. I això no passa amb altres fets delictius, no? I això crec que és molt important, perquè moltes dones et diuen és que no és únicament el fet traumàtic que jo he viscut, és sinó després també com hi ha tota una violència simbòlica contra mi, ja sigui per part del propi sistema, però també del meu entorn. Com interpreten, com analitzen, com em fan un judici paral·lel del que he viscut i quin nivell de responsabilitat jo he tingut. Si, per exemple, la meva parella, si perquè com pot ser que una dona com tu hagi patit aquesta violència, com pot ser que una dona com tu hagi suportat això? No hagués dit mai que una dona amb els teus estudis, amb aquesta feina o tal, hagués caigut en una situació d'aquestes. O com és que si t'estava passant això no vas denunciar abans? Per què has trigat tant a denunciar? Per què no tens prou proves? Perquè tot sempre, no, és posar en tela de judici. O, per exemple, si has patit una situació de violència sexual, com el cas, per exemple, si tornem a estirar d'aquest cas que és paradigmàtic i que pràcticament tothom deu conèixer, no? El cas de la violació a Sant Fermín. Com pot ser que per valorar la credibilitat del testimoni comencem a posar sobre la taula elements com la vida sexual d'aquesta noia en lo previ, però també en lo posterior veure si realment ha tornat a fer la seva vida quotidiana, val? Ha tornat a sortir de festa, si té alguna parella, si d'alguna forma intenta, no? Refer el seu dia a dia. Això, aquests elements en el nostre imaginari col·lectiu s'entenen com elements que poden restar credibilitat. I això és terrible, perquè, per exemple, en el procés de recuperació, un dels elements que més se'ls recomana a les dones és que intentin connectar, recuperar, revincular-se, val, amb la seva quotidianitat, perquè no hi ha res més reparador que tornar a fer la teva vida, val? Llavors, tot això que té molt a veure amb com nosaltres ens han explicat, no? O com ens han ensenyat a jutjar en paral·lel el que ens ha passat a les dones té molt a veure amb aquest nivell de responsabilitat, de culpa, no? Aquesta culpa que està sempre, val? Que està sempre, que forma part, a més, i que flota en aquest imaginari col·lectiu
i que d'alguna manera, sense voler-ho, quan ens expliquen determinades situacions, s'activen de forma automàtica, val? Per exemple, una dona que ha patit assetjament sexual a la feina, l'altre dia jo tenia un cas, i em va dir, ella va acabar patint una agressió sexual per part del seu, per part del seu cap. Però és que quan portava 2 mesos de patir aquest assetjament, va parlar amb una companya i li va dir, mira, m'està passant aquesta situació, però no ho he explicat a ningú. I el primer que li va dir aquesta noia a la seva companya va ser, home, és que a veure, a mi una situació així no m'hagués passat, és que ja t'ho vaig dir que tu eres massa simpàtica. Clar, què passa? En moltes ocasions és que ets massa simpàtica, és que així no t'hauries de vestir, és que hauries d'haver posat límits més aviat, és que una dona com jo això no m'hagués passat mai perquè jo des del punt zero ja hagués dit que no, en canvi tu... Clar, tot això el que fa és responsabilitzar a les dones d'allò que ha passat. I aquesta noia que li va passar, quan es va trobar amb aquesta resposta, això va connectar amb la idea del que l'assetjador li deia, que aquella situació d'assetjament, ella hi tenia responsabilitat també, perquè ella havia acceptat fer un determinat projecte amb aquesta persona, perquè ella havia acceptat anar a fer dinars de feina amb aquesta persona, i per tant, aquest missatge que l'entorn li diu de tu també tens una part de culpa, es vincula directament amb el missatge que l'autor, que l'agressor, mal, que aquest home estava d'alguna forma donant-li en ella i encara l'atrapa més, no? I quan tu et sents culpable d'aquella situació, no et sents en moltes ocasions no et sents prou, i elles ho diuen, no? Jo em sentia que no tenia el dret a denunciar res, perquè potser també havia sigut culpa meva. I tot això, la culpa, és una de les lloses més terribles que han de suportar les dones en els seus processos, no únicament judicials, sinó els seus processos de recuperació, val? I tot això és una construcció social. La culpa emergeix d'una construcció social que, a més a més, té arrels en la nostra tradició judeocristiana, no? I que són terribles i que pesen moltíssim, no? Per això, un altre dels elements és aquesta por, perdó, aquesta vergonya o aquesta culpa, aquest estigma. Perquè, a més, haver estat una dona violada, l'altre dia estava fent una teràpia amb una de les dones que porto per una agressió sexual, i em diu, és que jo em sento com si fos una fruita podrida, em deia. Diu, jo sé que a partir d'ara ja he quedat macada, no? Ja estic tocada per sempre, diu, perquè jo ho veig al meu entorn, hi ha hagut alguna cosa que ha canviat. Clar, és que és el que diem, no? Aquest estigma, aquesta vergonya, per què? Perquè és que amb el concepte de víctima, si jo us parlo que he estat víctima d'un robatori, probablement no em penjaran totes les atribucions que es pengen al concepte de víctima d'una situació de violència masclista. Per què? Perquè en una situació de violència masclista, de cop i volta, entra la debilitat, vulnerabilitat, feblesa, incapacitat, baixa autoestima, bueno, val? Tots aquests elements que dius, per què els vinculem aquí? Per què, d'alguna forma, donem aquest sentit, no? Quan són dones que, al final, en els seus processos, te n'adones que tenen una capacitat de resiliència que és absolutament admirable, no? Però, en canvi, a nivell social, no les conformem com a referents, sinó que les conformem com a elements febles, dèbils, no? I que probablement ja quedaran tocades de per vida, no? Llavors, això és algo que a les dones els hi ressona, perquè tots i totes compartim aquest imaginari col·lectiu. No és casual, val? Però sí que és causal d'aquest sistema patriarcal que ens ha d'alguna forma anat incorporant aquest discurs, val? Des de que pràcticament comencem a tenir ús de raó. I a més, quin altre? Doncs també la por a no ser cregudes, val? Aquest fantasma que sempre, no? Aquesta idea que sempre flota també en l'aire sobre probablement això que està dient potser no és prou cert, no és prou verídic, no? No és prou creïble, no? En canvi, un altre fet delictiu, si jo vinc i explico, mira, m'han petat el vidre del cotxe i m'han robat la bossa i a més hi tenia l'ordinador, tal, tal, la gent en general no pensa, ostres, a veure aquesta, si és veritat això que diu, perquè probablement té algun interès aquí, no? Hi ha alguna història aquí al darrere que no queda clara. No, però amb els temes de violència sexual sempre hi ha aquest interrogant, no? Perquè, d'alguna forma, sempre hi ha aquesta desconfiança, no? Per què? Perquè la tradició, aquesta d'això que parlem, no? Aquest sistema de desigualtat, li convé a invisibilitzar, li convé fragmentar les violències, li convé que tot això no es faci visible, no? Perquè, d'alguna forma, aquestes violències són l'evidència de que aquest sistema de desigualtat està en plena forma, val? I a més, si ara ja ens centrem en la part de l'atenció, us plantejaré unes línies bàsiques que jo crec que són indispensables, no? A l'hora, doncs, de treballar amb aquestes dones i que ja van molt imbrincades també amb el que hem estat dient i amb el que ha dit també la Júlia, no? És com nosaltres ens comencem a enfocar davant d'aquests temes, no? Evidentment, hem de tenir clar que és un tema que té a veure amb allò que dèiem, amb els drets humans, els drets fonamentals, no? I per tant, és un tema cabdal, és un tema urgent a transformar i és un tema d'extrema complexitat també, no? Perquè afecta tots els àmbits
de vida de les dones, des de l'àmbit laboral, des de l'espai públic, des de les nostres relacions de parella, des de les nostres relacions familiars, des de les nostres relacions en l'oci, per exemple, no? En l'oci nocturn, o, evidentment, totes aquelles discriminacions que patim pel sol fet de ser dones. Per tant, és importantíssim que tinguem present que estem parlant d'un problema que ens resta ciutadania i, per tant, afecta directament els nostres drets fonamentals. Val? A més, hem d'incorporar la perspectiva de gènere. Abans ja feia esment la Júlia. Què volem dir amb la perspectiva de gènere? Doncs això que us estava explicant, començar a entendre que probablement la realitat que hem normalitzat és una realitat esbiaixada i que hi ha tota una altra part de la població, val, que no s'ha tingut en compte la seva mirada, no s'ha tingut en compte la nostra vida, no s'ha tingut en compte com ens movem, per exemple, en les ciutats o en els municipis. Per què la nostra mobilitat és diferent a la dels homes? Per què? Doncs probablement les pròpies estructures de les pròpies ciutats no ajuden a que nosaltres, per exemple, ens sentim segures, però aquí, a més, s'integra aquesta educació des de petites amb aquesta por, val? Amb aquests missatges limitadors. Tot això s'acaba convertint en una renúncia per part de les dones. Per què? Perquè si t'exposes en una situació de risc i pateixes algun fet delictiu, també, a més, sabràs que, d'alguna forma, el discurs que probablement hi haurà al darrere serà un discurs, aquest discurs de la culpa, de la responsabilitat, i, per tant, tot això està jugant un paper. Les coses no són, o les decisions, no, en moltes ocasions, tenen, i a més, els que tenen a veure amb tot aquest, amb aquest sistema de desigualtat, tenen un calat de fons, val? O sigui, no és, és això que dèiem, no és casual la bretxa salarial que tenim entre homes i dones, no és casual la tipologia, no? La victimologia, aquesta diferència de gènere que tenim homes i dones davant dels fets delictius, i igual que el nivell d'incidència, igual també amb el nivell d'autoria. Llavors, tot això és començar a entendre que hi ha una part de la pel·lícula que no se'ns ha explicat, val? I això ha tingut a veure amb perquè els sistemes de poder, les persones que han tingut el poder tradicionalment, històricament, han estat homes que han incorporat la seva mirada, les seves necessitats en el centre, per exemple, de les polítiques públiques. I per tant, per exemple, si parlem, comencem a treballar en temes de seguretat pública, per exemple, hem d'entendre que, evidentment, la idea, la concepció de la seguretat pública està terriblement esbiaixada, val? I tot això té a veure també amb les estructures que s'han construït a partir d'aquesta visió, val? Així també aquesta base de la interseccionalitat, per què és important? Perquè en moltes ocasions no ens n'adonem del pes de l'opressió fins que nosaltres no la patim, val? Probablement el fet de ser, en el cas de les dones, sabem, no?, el que suposa el fet d'haver nascut amb un cos en el que tenim, no?, uns atributs sexuals que són considerats, doncs, els atributs sexuals de les dones, i a més la societat ens representa així com a dones, i per tant nosaltres sabem, no?, què és el ser dona, la discriminació per aquest motiu. Però probablement jo no conec de primera mà o no sóc conscient, i això també és un tema que ens hem de plantejar, dels privilegis, no?, que tenim pel fet de ser blanques, europees, de classe mitja. Per tant, tot això, val, construeix una realitat que si no som molt conscients dels nostres privilegis, serà molt difícil que entenguem com les opressions, val, estan afectant altres persones. Com pot ser que el nostre sistema, tal com el tenim construït, està perjudicant d'una forma claríssima, no?, per exemple, a les víctimes de la trata, per exemple. Poso com a exemple una dona, que a més són dones migrades, que a més moltes d'elles no parlen ni el català ni el castellà, que a més moltes d'elles doncs, venen d'uns contextos socials i econòmics molt complexes. Llavors, tot això ho hem de tenir present. Per què? Perquè hem d'intentar adaptar la nostra actuació, hem d'intentar d'alguna forma fer un pas més enllà i intentar donar resposta a les seves necessitats, que són molt majors que altres persones que no tenen una situació d'opressió tan clara com pot ser aquest cas, no? Per exemple, llavors, això és molt important que ho tinguem present, perquè probablement, si veiem una persona en la que recauen molts d'aquests eixos d'opressió, la nostra intervenció serà més complexa, evidentment ens fa sortir més de la nostra zona de confort, però no hi connectarem si no som conscients dels nostres privilegis i també de com la nostra acció pot alimentar, val, aquesta opressió o, per contra, pot intentar disminuir, val, la sensació d'opressió que pot tenir aquesta dona, val? Així també com la perspectiva transcultural, no? Si estem treballant en aquest àmbit on el nostre món, no?, té aquesta visió transcultural, nosaltres també hem de ser capaços de tenir eines, de tenir instruments per entendre, no?,
altres cultures, no? Altres formes d'entendre el que està passant davant nostre. Hem d'intentar també comprendre el significat, no ho sé, jo que treballo en temes de matrimonis forçats, per exemple, el seu marc simbòlic, no? Com determinades violències els hi afecta, com determinades situacions són incapaces de verbalitzar-les, per tot el que suposa, no? En el seu marc cultural. I per tant hem de trobar altres estratègies i per això és importantíssim que ens formem, no? En aquesta capacitat de tenir eines en la gestió de la transculturalitat. A més, també, què hem d'intentar o ser capaços de gestionar? Doncs la individualització. Evidentment, hem de tenir uns protocols, uns estàndards de qualitat bàsics, però és cert que en funció de cada persona haurem d'adaptar, no? Aquests protocols, aquests estàndards, i intentar fer o individualitzar, encara que, és el que diem, això ens genera més feina, evidentment, però també millora molt l'atenció que nosaltres podem oferir, no? I sobretot sempre tinguent com a focus principal aquest principi de la no revictimització, perquè com deia la Júlia, les males praxis revictimitzen, però és cert que la nostra estructura, no, el nostre sistema més estructural, tal i com està conformat, tendeix a un procés de revictimització. Val? Jo som molt poques les dones, probablement les podria comptar amb el dit d'una mà, que em diguin que no han patit un procés de revictimització durant un procés judicial. Val? Moltes d'elles, el sol fet d'haver d'explicar la situació en diferents ocasions, provoca, evidentment, una sensació d'angoixa en molts moments o una sensació de tornar a connectar amb coses, a més els timings, no? Els timings judicials en moltes ocasions van absolutament desincronitzats amb els timings més de recuperació psicològica d'aquestes dones i, per tant, això genera un impacte. Però no únicament això, no? També, d'alguna forma, tot i que sapiguem cada, no sé, per exemple, explicar la situació en diferents ocasions, la manera d'adreçar-nos, la manera de demanar, com preguntem, quin temps deixem, des de quina òptica jo, no?, d'alguna forma, em començo a relacionar amb l'altra persona, això també acaba disminuint o augmentant, val?, aquest impacte, no? Potser hi ha dones que em diuen, home, sí que va ser dur haver de tornar-ho a explicar, però realment em vaig trobar una professional que em va donar el temps necessari, em va donar l'espai necessari. En tot moment vaig entendre per què em preguntava allò. Val? En tot moment vaig entendre quina era la necessitat de saber, per exemple, no sé, un determinat detall o una determinada informació. En tot moment em va donar la possibilitat de, si necessitava, doncs, parar l'entrevista. No sé, tota una sèrie, no?, d'actituds que tenen molt a veure en evitar aquesta revictimització. I tot i que pugui ser dur, el procés d'haver de repetir, no?, per exemple, doncs determinades, no sé, fer determinades declaracions, en funció de com les acompanyem, val?, probablement tindrà un impacte revictimitzador o no, val?, o serà una situació complexa, dura, difícil, però que realment la vaig poder sostenir bé perquè a l'altre costat hi havia una persona que també d'alguna forma m'estava acompanyant en això, val? Què més? Això que dèiem, no? Pensem que elles venen d'estar connectades amb la por, no? Això què implica? Això també no hem de perdre de vista que el nivell d'afectació, fins i tot, no?, a nivell cerebral, no?, el fet d'estar, per exemple, amb aquestes situacions de violència en la parella que es mantenen en el temps, no?, situacions de violència sexual que es mantenen en el temps, sabem el desgast que produeix, no?, sabem a nivell cerebral el que provoca, no?, el fet de que el nostre el cervell més reptilià estigui constantment activat, no? Sabem què produeix això hormonalment, no?, i quin impacte té amb la disfuncionalitat orgànica que tot això pot provocar. Estar connectades constantment amb la por, que és com assimilat, no?, estar constantment estressades, evidentment implica, val?, un impacte duríssim en la nostra salut, no? I, per tant, és imprescindible, no?, que quan nosaltres comencem a treballar amb elles, intentem garantir un espai de seguretat i de privacitat. Intentem, quan ve una dona, i sobretot en una situació que si estàs gestionant la crisi, no?, fent intervenció en crisi, hi ha dos pilars fonamentals. Un és la sensació de seguretat i l'altre és la sensació de control. Són dos elements indispensables en la gestió de la crisi que elles han vist com en aquest procés de violència han estat absolutament alterats, per no dir destruïts, no?, en moltes ocasions. Per tant, el fet de que nosaltres puguem començar a oferir-los un espai de seguretat, de tranquil·litat, un espai on allà, d'alguna forma, no és únicament la seguretat de que no li passi res, sinó és un espai en el que jo no t'agrediré més, val? Perquè això pot provocar que elles estiguin, d'alguna forma, en una actitud de resistència, no? Per què? Doncs perquè, evidentment, estan en un entorn hostil. O sigui, vosaltres, per molt que sigui la vostra feina, el vostre dia a dia, si es poseu en la seva pell, probablement haver d'anar, doncs, no sé, a un locatori de Mossos d'Esquadra o una comissaria, o haver d'anar a la Ciutat de la Justícia o tal, et genera, doncs, bueno, una sensació d'intranquil·litat, val? Et fa, d'alguna forma, posar-te en alerta, perquè és un entorn hostil, no? Llavors,
Sabent això, intentem d'alguna forma, si no podem canviar l'espai estructural, intentem canviar-nos a nosaltres, intentem, no, fer-nos molt més properes, acompanyar-les, entendre, ser molt més empàtiques, amb tot això que parlem, no? Aquesta escolta activa, aquesta empatia, que sigui algo que estigui transversalitzant tota la nostra conversa amb aquesta persona, no? I, evidentment, garantir aquesta privacitat. A vegades semblen tonteries, però que et truquin per telèfon, que entri algú a la sala o al locutori o, o al despatx on esteu treballant, aquest tipus d'elements que generen, no?, d'alguna forma, que poden generar una sensació de descontrol, això no els ajuda gens. Per això el tema del control, això us deia, el tema de la seguretat, i el tema del control també és important, val? I tindrà molt a veure amb el consentiment informat. El control és indispensable que en la nostra actuació el comencem també a reconstruir, val? Perquè el control no, és una cosa tan complexa i tan senzilla com tornar a tenir, val, la gestió de la teva vida, el control de la teva vida, val? I això pots tu alimentar, val, aquesta sensació de descontrol, val, que ve com a conseqüència d'aquesta violència, dient-li, mira, doncs ara aniràs això, ara faràs això, ara necessito que em firmis aquí, ara explica'm això, ara tal, ara et portem aigua, ara et portem alguna cosa per menjar, ara pa, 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 pa. I és com allò que deia la Júlia, no? Que esdevenen, no?, objectes que van transitant per un sistema judicial, o bé pots treballar des d'aquesta perspectiva del consentiment informat, que això et repica directament en l'augment de control. Per tant, què significa això? Com estàs? Què necessites? No? Jo ara et faré una sèrie de preguntes, en qualsevol moment, si alguna d'aquestes preguntes que t'incomoda en podem parlar. Si necessites que, o sigui, ets tu la que ara mateix, jo t'estic fent unes preguntes, però ets tu la que estàs decidint també, d'alguna forma, el tempo. Ets tu qui coneixes les teves necessitats i que jo, d'alguna forma, t'estic, no?, donant el control, val?, d'alguna forma, de la situació, per si necessites parar, si necessites sortir, si fins i tot... ara, per sort, estem treballant amb la gent de Mossos d'Esquadra, per exemple, que els investigadors que recullen, per exemple, les declaracions després d'una situació de violència sexual, primer, i això ho vam aconseguir amb les víctimes de tracte, ara estem intentant amb les víctimes de violència sexual, que no hi hagi aquella idea de necessito la declaració en calent, no, perquè les dones estan absolutament desorganitzades, val? I si una dona tens por a perdre-la, perquè és que si ara agafo la declaració en calent, llavors així ja l'incorporaré, ja farà la denúncia, en canvi si s'ho replanteja, si hem de funcionar d'aquesta forma és que el nostre sistema és un desastre. Val? Sí, per què? Perquè el que hauríem de garantir és que realment qui pren la decisió de fer una denúncia és perquè ha fet un procés de reflexió, perquè ho ha madurat, perquè està tranquil·la, perquè s'ha pogut reorganitzar mentalment i ha decidit entrar. Si no, val? Si no, també hi ha el dret a decidir no denunciar. Llavors, forçar determinades situacions, l'únic que les estem empenyent en moltes ocasions és a processos que sabem que en un moment donat elles acabaran abandonant, perquè probablement no estan preparades. Val? Una cosa és que agafem una informació bàsica, per exemple, per començar la persecució del delicte, perquè ha sigut una violació i necessitem una informació concreta. Val? Però el fet de respectar també els seus timings, veure una dona que està absolutament, que la veus que està absolutament desorganitzada, que està carregant un nivell d'impacte emocional per allò que li ha passat, que és insostenible, que fa no sé quantes hores que està esperant, que la veiem cansada, esgotada, amb signes d'ansietat. O sigui, no podem seguir forçant la màquina d'aquesta forma. I tot i que probablement per nosaltres no és tan còmode, no?, dir-li, doncs, torna un altre moment, tal, o fins i tot això, el que hem aconseguit i el que es planteja és probablement agafar determinades declaracions o fer determinades entrevistes en els nostres espais, perquè a nosaltres ens va còmode, val? Probablement no és la millor opció. De fet, amb ells estem treballant que, per exemple, les declaracions de les denúncies es puguin anar a recollir els domicilis de les víctimes, per exemple, en els casos de violència sexual, val? Si no hi ha una situació de risc. Llavors, probablement també hem de pensar, jo sé que en la vostra situació potser no et pots moure d'on treballes, però sí que hem d'entendre que aquell espai no és un espai agradable ni confortable, sinó que ens està jugant en contra, val? És un element estructural que no ens està ajudant. Per tant, hem de nosaltres, allò que depengui de nosaltres, encara enfocar-nos-hi molt més perquè sentin molt més acompanyades, molt més tranquil·les i, sobretot, identificar, no?, ja que sou metges i metgesses en aquest sentit, teniu aquesta formació, capacitat d'identificar si és un bon moment o no per aquella dona. Val? Llavors, el consentiment informat és explicar en tot moment el que passarà, demanar permís en tot moment, perquè estem entrant en la seva vida, perquè estem demanant la seva informació complicada, delicada, i hem de saber si ella està disposada, val?, a permetre'ns que entrem. Llavors, si ho fem des d'aquesta... Al final, això esdevé una forma de treballar amb l'altre des del respecte, des del tu a tu, val? Jo, al final, no em vull situar en una situació de desigualtat amb tu, perquè si ho faig, l'únic que segueixo és reproduint un sistema estructural de violència, val? Estic aquí per acompanyar-te en el teu procés, però qui millor que tu
No? Saps si necessites explicar-me allò, si estàs preparada, si no. I a partir d'aquí anar construint, val, aquest discurs des d'aquest respecte. Igual com el tema de la confidencialitat, que això entenc, doncs, que ja ho teniu com molt integrat i no m'entretindré més. Però sí que, per exemple, això que us deia, tots aquests elements conformen, val, la possibilitat de començar a construir un procés de resiliència o, per contra, començar a construir un procés de revictimització. La nostra intervenció és tan essencial i tan important que pot, d'alguna forma, estar jugant un paper cabdal pel procés de resiliència d'aquella dona o, per contra, pot estar jugant un paper clau per, d'alguna forma, seguir un procés de revictimització. Per això és molt important, no? Perquè tot conforma la resiliència. Hi ha persones que et diuen, home, realment va ser molt dur, val? Tot aquell procés no sé si t'expliquen les declaracions, tal. Però recordo, no? Per exemple, recordo un cas que em va dir, però vaig estar amb una doctora que, ostres, que em va tractar d'una forma, em vaig sentir tan respectada, em va fer sentir d'alguna forma, no? Que tenia l'espai, que m'estava entenent, que m'acompanyava en tot allò que estava explicant, que realment li vaig explicar, allà li vaig explicar tot, cosa que no he explicat a altres persones, val? Llavors, es tracta de que un treball des del respecte, des d'aquest enfoc de la resiliència, no? Des d'aquest enfoc de la reparació, perquè és el que deia la Júlia, nosaltres no tenim la cultura de la reparació. En el nostre país, vamos, o sigui, tenim un nivell d'analfabetisme en aquest àmbit terrible, no? Únicament pensem que la reparació, això com ho solventem? Donant-li diners. Ara, l'altre dia, no?, apareixia, per exemple, un cas de la violació múltiple de Manresa, que hi havia aquest rescabalament econòmic de 12.000 euros, en canvi parlaven d'un rescabalament econòmic per Leo Messi, per no sé quines informacions, de quasi 200.000 euros, no? Llavors, com estem estipulant el dany de les dones? I per què el dany de les dones sempre és menor, no? Sempre tenen aquestes compensacions econòmiques bastant ridícules, no? Però és que no és només això, és la concepció de la reparació. Jo, quan estic treballant amb tu, des d'aquesta visió del respecte, des d'aquest tu a tu, des d'aquesta possibilitat de que tu controlis, de que tu em diguis què necessites, de que d'alguna forma jo t'intenti fer preguntes que no estiguin revictimitzant i que jo netegi, no? Això que dèiem, la meva mirada amb aquests prejudicis, ja estic començant a reparar-te també d'alguna forma. L'altre, evidentment, serà una reparació que tindrà un enfoc també col·lectiu, no? El fet de dignificar, no? I és el punt de després, dignificar allò que t'ha passat a nivell col·lectiu, però també a nivell individual, en el tu a tu, amb aquell professional o aquella professional que et trobes que et respecta, que et reconeix, que d'alguna forma està dignificant, val? Tot allò que tu estàs fent, val? Llavors jo crec que això és molt important i no ho hem de perdre de vista, no? Perquè aquests elements són elements claus. Jo quan estic treballant llavors en els processos de recuperació d'aquestes dones, moltes d'aquestes coses que potser penseu que són insignificants, però elles les recorden, val? I això pot ser un element que tu pots estirar en el seu procés de recuperació, val? Què més? Objectius més concrets, doncs, bueno, el que dèiem, no? Tot el que estem fent ens pot ajudar a elaborar, a ressignificar i a integrar tot aquest tipus de... Quan jo torno a explicar el que m'ha passat, en funció de com ho faci, em pot ajudar fins i tot a ressignificar les experiències traumàtiques viscudes. Val? D'alguna forma ens pot ajudar també a identificar aquesta sintomatologia més aguda per intentar evitar la seva cronificació. Intentar també disminuir la sintomatologia negativa associada als processos de victimització, en el sentit de que si jo realment veig un moment en el que la dona s'està posant ansiosa, la puc ajudar a identificar. Ostres, ara com et sents? Com estàs? Home, doncs si ara em noto més nerviosa, tal, doncs és que jo diria que ara potser no és un bon moment per seguir amb això, no? I potser, si et sembla, ens donem un temps, si vols, d'aquí una estona o un altre dia, total, val? Per no anar, d'alguna forma, reforçant, no?, aquesta sintomatologia negativa. I d'alguna forma també estem amb aquest treball, activem i reforcem les habilitats i els recursos personals. Quan jo t'estic reconeixent, val, també t'estic reforçant, val? I d'alguna forma t'ajudo també a aquestes estratègies d'afrontament, t'ajudo a que tu puguis controlar, no? I allò que estàs fent amb mi també ho demandis en un altre espai, en un altre professional o un altre professional, val? Això que dèiem, hem de tenir molt clar com demanem la informació d'una manera clara i detallada. No, mira, és que no t'estic entenent bé, no? Això és més important, no? Jo no, potser no m'he explicat prou bé, que no, dir, és que no t'estàs explicant bé, no? Això que m'estàs dient és com molt complicat perquè és que no t'estàs explicant d'una manera clara. Home, doncs, potser és que jo no t'estic entenent bé, val? Intentem, tal com jo faig les preguntes d'una forma clara, detallada, també aquest feedback serà a veure si he entès bé el que m'estàs dient és que això i això. Potser algun detall que és dur que puguis explicar, però el necessito per això, per això, per això, val?
Per tant, té molt a veure, no?, amb això que estàvem comentant, no? Llavors, tot això és restituir aquesta capacitat d'agència, la capacitat, no?, d'iniciativa, d'autonomia d'aquesta dona, val? Perquè això el que estem fent és anar a favor del seu empoderament, així com la seva autonomia i la seva llibertat, també per poder-se expressar, perquè en moltes ocasions, potser jo recordo, no?, amb altres professionals que treballen, diu, sí, ostres, des d'aquí he treballat d'aquesta forma, a vegades veia les dones que venien així com molt tancades i a mesura que els hi vas donant espai, en com les mires, en com les tractes, no?, en quin tipus de preguntes, amb la possibilitat que elles puguin anar parant, decidint, que t'expressin fins i tot, ostres, com es senten, també se'ls pot dir si notes alguna cosa en el teu cos, quan tal, m'ho pots dir. Diu, i al final acaben com superobertes, superrelaxades. Per què? Perquè d'alguna forma els estem donant espai, va? Els estem donant d'alguna forma això, aquest reconeixement de l'altre, que ajuda, no?, al final a tenir cura en tot allò que fem. Al final és posar aquesta humanitat, val?, d'alguna forma, en aquesta relació per tenir cura en tot això que estem fent. Llavors, què és important? Doncs és clau, no?, a nivell de recomanacions, considerar la complexitat d'aquestes històries de vida de les dones. Hem de tenir en compte que molts d'aquests processos poden ser processos de polivictimització o multivictimització. Per què és això important? Perquè processos que estan molt cronificats, perquè hi ha hagut una repetició, val?, de les situacions de violència, per exemple, violència en la parella o, per exemple, processos de trata, en els que hi ha hagut un ús recurrent de la violència, pot provocar, en moltes ocasions, una dificultat per recordar determinades situacions, pot provocar que a vegades es creui la informació, val?, pot dificultar en moltes ocasions que tinguem un discurs, val?, molt coherent, el que tinguem molt clar el passat, el present, val?, perquè pot ser que tot es confongui. I més si, per exemple, les dones, per exemple, que pateixen violència en la parella, potser tenen una xarxa, potser tenen altres referents, potser tenen elements que els hi permeten anclar, no?, ancorar aquests records, no?, o aquests fets traumàtics. Però, per exemple, dones que són, per exemple, dones migrades, com que puguin ser, doncs, víctimes d'aquesta explotació sexual, el fet de, en moltes ocasions, no saber pràcticament on ets, no tenir referències temporals ni espaials, en moltes ocasions haver patit processos de violència de forma recurrent i repetida. Pot ser que tot això el que provoqui, no?, perquè una cosa és patir un tipus de violència per part d'una persona en un lloc concret, val? L'altra cosa és quan, a més, aquesta violència es dona en llocs concrets per persones diferents, en moments diferents, en un entorn que no és el teu. Llavors, tot això pot provocar una confusió molt important, val?, en el record, en la capacitat d'explicar, en el relat. Pot, d'alguna forma, tenir un impacte directe en aquest relat. Per això és important saber que tenim entre mans un procés de polivictimització, val?, perquè ha patit diferents tipus de violències, i multivictimització, perquè aquestes violències poden haver estat repetides i mantingudes al llarg del temps, amb l'impacte que això acaba generant. Això que parlàvem, no?, la cronificació d'aquesta violència implica o té un impacte, val?, a nivell cerebral brutal, no?, amb aquestes dones, i com tot això també acaba en moltes ocasions provocant somatitzacions, val?, o provocant persones que a vegades, doncs, estan com, bueno, això que dèiem, dissociades, desorganitzades, o amb qui és bastant difícil, no? I llavors també hem d'entendre que això, treballar amb aquests perfils, a vegades pot provocar un cansament en nosaltres. I per tant hem d'identificar també quan ja realment estem una mica cansades o saturades d'aquella situació, i potser també és millor dir, bueno, doncs ho deixem aquí, si et sembla, i ens tornem a trobar, no sé, val? Això també ho hem de tenir present. Llavors és importantíssim, no?, que tinguem formació amb la comprensió i l'abordatge del trauma i del trauma complex, val? Això que us estava explicant, des de la identificació i el coneixement de, no?, de totes aquestes variables, des de flashbacks als pensaments intrusius, les conductes d'evitació, l'hipervigilància, com tot això pot afectar també a la nostra identitat, en els nostres estils d'atribució, no?, el que és responsabilitat meva, el que és de responsabilitat dels altres. Ho dic perquè és important que també tinguem present que les violències masclistes, i per exemple aquest estudi és concretament de les violències sexuals, ens posa sobre la taula que en temes en el trastorn d'estrès posttraumàtic, amb delictes en general, es diagnostica en un 24% de les situacions. En canvi, en casos de violències sexuals, el diagnòstic del trastorn d'estrès posttraumàtic es diagnostica en quasi un 60% dels casos, val? I aquí queda fora el complex, val? Per tant, jo crec que és important saber que l'impacte que això genera també, evidentment, genera al final unes conseqüències que sostenir aquests processos són més complicats, perquè hi ha més afectació psicològica, val? Per tant, això també és important, doncs, de tenir-ho present i intentar formar-nos en aquest àmbit.
Llavors, la intervenció al final ha de contribuir a aquesta dignificació de la dona i de la seva trajectòria vital, allò que estàvem comentant. També explorar i abordar aquests ancoratges vitals, no? O sigui, en un moment en el que tu estàs recollint informació, tu estàs fent una exploració, clar que és important el que li ha passat, però si nosaltres trobem ancoratges vitals que han estat claus, val? Persones, moments, fets, situacions que han estat claus i positius, val? Per aquelles persones per fer front a les situacions de victimització patides, val? I per tant que han estat elements resilients, és important que en aquell espai en el que estem interaccionant amb ella, en què estem fent aquesta entrevista o estem compartint amb ella, els hi donem espai també. Donem espai també a coses positives, perquè d'alguna forma puguin connectar elements positius, val? I que això al final acaba construint, val? Com una valoració de l'experiència global. I si només hem parlat d'aspectes negatius, durs, complicats, ostres, evidentment que n'haurem de parlar, val? Però potser tenir aquests elements positius ens pot ajudar a fer un tancament amb molta més cura, o fins i tot una entrada amb molta més cura. Juguem amb aquests elements, intentem conèixer, no?, una mica més enllà aquestes persones, més enllà del dany patit, perquè això ens ajudarà a tractar-les des d'una altra perspectiva, no des del dany i des de lo negatiu, sinó també des d'aquesta perspectiva de la resiliència, d'allò positiu que has tingut, allò que t'ha ajudat a sortir endavant, i per tant m'interessa també conèixer això de tu. Si no, és complicat, no?, que et sentis doncs, que al final en aquell moment t'estan recollint informació, però ja està, no? No hi ha com un interès més enllà, no? I al final jo crec que aquesta perspectiva, no?, això que dèiem de la dignitat, també passa per reconèixer aquests aspectes positius, val? Llavors, tot això ens ajudarà també, no?, o reforçar, ostres, doncs després de tot el que has passat, poder explicar, poder-li posar nom, que identifiquis aquests moments que t'han ajudat, doncs també és algo, no?, que d'alguna forma que la concepció aquesta, no?, d'admirar aquest procés de resiliència, no? Jo crec que això ajuda també a començar a construir aquesta reconciliació de la dona amb si mateixa per desactivar aquesta culpa social que hem construït, no?, a través d'aquest estigma social que els hi carreguem a aquestes dones, val? I tot això, que no és senzill de gestionar, que genera, doncs, evidentment, un impacte, doncs com ho treballem, no? Vull dir, com ho fem? Perquè sabem que les persones que treballem en processos de violència, això té un impacte directe en nosaltres, val? Ho sabem, però no passa res, vull dir, no és res negatiu, l'únic és que ho hem de saber, hem de tenir les eines adequades per tenir un bon coneixement de nosaltres mateixes per, si veiem, no?, que realment aquella situació ha generat un impacte que va molt més enllà, val? Doncs poder-hi posar remei i que, a més, estructurem el nostre dia a dia, val?, d'una forma que ens ajudi també a protegir-nos, val? Per tant, què pot passar? Doncs en ocasions ens costa protegir-nos, no?, o no som capaços de gestionar correctament l'estrès que s'associa amb diferents situacions de violència. Per tant, això ens pot passar perquè estem exposades puntualment a un incident crític, val? Perquè realment, buah, allò de, pel que sigui, desbordat, o perquè, a més, tu estàs en una situació personal complicada i hi ha un fet concret que et ressona d'una forma per diferents motius, perquè connecta amb alguna cosa teva, perquè connecta amb alguna cosa de la teva família, o perquè tu en aquell moment estàs més cansada, més desgastada per situacions personals i per tant això genera un impacte en tu, val? O bé per l'efecte acumulatiu. També pot ser que el fet de treballar reiteradament amb aquestes situacions acabi provocant un efecte acumulatiu d'exposició en tu, no? Per tant, hem d'estar amatents a si hi ha algun tipus d'alteració psicològica, no sé, jo què sé, que per exemple pugui ser doncs, una alteració del son, problemes intestinals, que ens notem doncs, que ens sobresaltem molt, que per qualsevol coseta doncs, cridem, pugem molt més el to de veu, que ens sentim molt cansades, que no tenim ganes de fer coses, val? Que tinguem d'alguna forma un bon autoconeixement per saber identificar aquells elements que realment són indicadors, val? Que ens estan fent com d'alerta, no? Perquè d'alguna forma ens comencem a mirar i a cuidar també nosaltres. Què més ens pot passar? Doncs alguns d'aquests trastorns que ens poden succeir, doncs l'estrès traumàtic secundari, que aquest és aquell que li passa a aquelles persones que tenen com un punt d'empatia com molt desbordant, no? Que connecten tant amb el dolor de l'altre, que es preocupen tant i que més que no puc desconnectar d'aquell cas, me l'he portat a casa, no puc deixar de pensar-hi, el tinc d'alguna forma com molt present, no?
I està molt bé que ens preocupem per l'altre, però també és indispensable, val, que siguem capaces de posar límits, no? De tancar portes. Val? Això no et fa pitjor professional, no? Al contrari, això t'està d'alguna forma protegint, val, de que aquell d'alguna forma aquell estrès no entri en el teu dia a dia. I per tant, és important saber que això ens pot passar. També ens pot passar la traumatització vicària, no? Que això, per exemple, a mi m'ha passat en alguna ocasió, que d'alguna forma, no sé, pel que sigui, hi ha un relat dels fets que t'ho expliquen. Jo recordo el cas d'una noia que a mi em va frapar bastant perquè em va explicar tots els fets molt detallats, però a més d'unes situacions molt recurrents, que a més venien totes d'un abús quan ella era petita. A més aquesta noia, jo crec que em va afectar perquè tenia com la meva edat, era com, bueno, tenia com una història fora de la situació de violència sexual que podria ser absolutament compartida per mi, val? L'únic, doncs, que en el seu cas va tenir la desgràcia de trobar-se amb un agressor a la seva vida, no? Llavors, tot això, bueno, pot provocar en tu, val? D'alguna forma, com una sensació de que fins i tot has quedat una mica traumatitzada per allò que i estàs que tens pensaments recurrents, que a vegades et despertes de nit i estàs pensant en aquesta història. Bueno, pot passar, no? O un fet determinat que t'ho expliquen tant que et queda com l'imatge. Tu t'imagines una imatge i que la tens aquí clavada. Doncs això, d'alguna forma, és aquesta traumatització més vicària. I si no, hi ha llavors el síndrome aquest del burnout o el desgast professional. Això que, d'alguna forma, té a veure amb aquesta cronificació d'aquest estrès laboral, val? Que sol aparèixer de forma progressiva, però que té molt a veure amb aquest cansament físic, emocional, mental, que té a veure amb una càrrega de feina, però també amb l'exposició a situacions que emocionalment són difícils, són situacions molt demandants, val? Són situacions que volen que tu estiguis bé, val? Perquè per no, si ho vols gestionar bé, necessiten doncs, que tu posis d'alguna forma tot allò, tots aquells recursos que tens en solfa, no? I per tant, doncs, bueno, pot acabar provocant un desgast si no estàs equilibrant bé això. Per tant, som persones, som professionals de risc i la necessitat d'autoprotegir-nos, de cuidar-nos, és indispensable. Val? I per tant, cal una responsabilitat cap a nosaltres, però també la responsabilitat cap als altres i les altres companyes. Val? Per això és molt important tenir aquestes estratègies d'autocura personals, val? Com per exemple, ser conscients de que som professionals de risc i la necessitat d'aplicar-nos autocures. Autocures pot ser, no sé, un, dos, tres dies a la setmana, el temps que tingueu, fer alguna cosa per vosaltres, fer esport, cuidar-vos, menjar bé, dormir el temps que toca, desconnectar, fer coses, no? També parlar amb alguna altra companya o un altre company si hi ha alguna situació que us ha afectat. No negar l'efecte de l'estrès, mal reconèixer el malestar. O sigui, dir que estem estressades, dir que realment aquesta situació m'ha impactat, dir a una companya o un company, escolta, pots agafar aquest cas perquè jo no em veig en cor, o avui no estic bé, o porto... Això no ens fa més febles, ni més vulnerables, ni més mals professionals, no, al contrari. Ens està fent bons professionals o bones professionals perquè som conscients del nostre estat i, per tant, perquè volem fer una bona feina, perquè volem que l'altre rebi una bona atenció, som capaces d'alguna forma de dir, ei, entra tu en joc, perquè jo necessito, no, cuidar-me. I si això s'estableix com una dinàmica normal dintre el grup, val, al final s'estableix una dinàmica de cures, val? I això és molt important. Per tant, és important evitar l'autoresponsabilització en excés, no? O culpar en excés als altres, no? Per tant, conèixer els propis límits i també els de l'organització. Saber què depèn de nosaltres, què podem canviar, però també saber on treballem, no? Saber amb quina institució estem, saber com les estructures són tan complicades, no? I que són en moltes ocasions molt complexes i molt difícils de canviar. Però, per tant, no afegir-nos una pressió extra en les nostres espatlles, no? Per tant, conèixer també els nostres límits és molt important. Per tant, aquí també és important l'ús correcte de l'empatia, això que dèiem, no? No, que d'alguna forma no ens deixem portar i que sigui com un tsunami, aquest nivell d'empatia. La formació continuada i l'entrenament en tècniques també ens pot ajudar a gestionar molt millor les situacions i, evidentment, mantenir aquests hàbits saludables. I ja per anar acabant, em queden un parell de minuts, l'autocura a nivell grupal. Què és important? Hi ha el concepte de psicoprevenció, que és molt important, sobretot, perquè el que intenta és fomentar l'estabilitat i la cohesió del grup. És indispensable que els grups humans, que les persones que treballen o que compartim espais, d'alguna forma ens cuidem, val? I per això és important doncs, que tinguem la responsabilitat dels membres de l'equip de cuidar-nos entre nosaltres, recolzar-nos, compartir responsabilitats, establir espais de treball on parlar d'aspectes tècnics, no? De la feina, però també per parlar de com ens ha afectat això, com ens ha fet sentir,
Això no, o sigui, tradicionalment, com que som bastant fills i filles d'aquest analfabetisme emocional, no?, de la nostra societat, a vegades pensem que parlar d'aspectes emocionals potser ens posa en una situació doncs, de feblesa envers els altres. I no, al contrari, el que t'està explicant és que aquella persona té un molt bon coneixement de si mateixa i té una bona gestió emocional d'allò que està fent. O demanar ajuda també és indispensable. Per això és molt important que en els espais grupals, en aquests espais de treball, existeixin uns espais de supervisió on es pugui parlar de casos, però també es puguin donar eines de gestió emocional d'aquesta autocura individual i també grupal i que, a més, també siguin, d'alguna forma, aquests espais on ens trobem, aquests espais on ens cuidem, aquests espais de cura, val? I, per tant, què més? També és important doncs, que intentar reforçar els equips, no? Reforçar en positiu que la feina està bé, que té un valor, i a més, intentar també aquests treballs rotatoris, no? A vegades, doncs, diferents casos, si sempre els entoma la mateixa persona, no sé, les agressions múltiples, sempre les agafa tal persona. Bueno, doncs potser, si és un tipus de cas que és complex de sostenir, que emocionalment genera un impacte important, potser ens hem de plantejar que siguin temes rotatoris entre dues persones, tres, perquè potser tenen aquella especialitat, val? Per tant, és importantíssim el tema de la cura, és importantíssim que això quedi per escrit, que formi part de, tant que parlem de protocols, procediments, doncs que tot això també tingui un espai en la regulació de les nostres tasques, en la regulació de les nostres funcions, en la regulació de la nostra relació amb els altres, val? Perquè el suport del grup i les companyes, evidentment, de l'entitat o la institució on treballem, és imprescindible, val? Perquè d'alguna forma les nostres intervencions no ens afectin als nivells més personals i no perdem a la gent doncs, pel camí o si no hàgim d'acabar, no?, amb persones que han de deixar aquests àmbits o que realment acaben molt afectades emocionalment. I bueno, ja amb una puntualitat que no és el meu fort, avui doncs, ha anat bé, jo per part meva ja em deixo aquí. I no sé si ara obriríem un torn de preguntes, un espai pel debat. També a la Ja, adelante. Júlia, fantàstic. I ara l'Astrid. Ah, vale. Ah, vale. Ara no Ara puc no puc parlar perquè parlar fa perquè fa eco. eco. Haurem d'anar Haurem d'anar obrint obrint i internet tancant. mentre Val, el tanquem. conco. Ah, vale, la Júlia ha tancat el seu. Doncs si voleu fer les preguntes i en funció de qui la dirigiu, doncs obrim una o altra al micro. Ara he vist que l'Anna Mateu, que a més ara està escrivint, abans havia posat totalment d'acord amb l'efecte de les declaracions en calent. Això és molt important també, val? Que ho tinguem present, perquè realment ens estem adonant que, veig que ha deixat d'escriure, potser volies fer referència a això. Crec que és molt important perquè arrel de fer una sèrie d'estudis que hem analitzat amb declaracions en l'àmbit més policial, vam veure que aquelles declaracions que no s'agafaven en calent i que permetíem a les dones que estiguessin tranquil·les, que anessin a casa seva, que descansessin, que es reorganitzessin mentalment i que fins i tot les recollíssim al seu propi domicili, val? Els continguts d'aquelles declaracions, val? D'alguna forma, no? Tot allò que contenien, la coherència, el ritme, tot plegat i l'impacte que generaven aquestes dones era, bueno, o sigui, hi havia una diferència abismal, no? Perquè, clar, a vegades ens trobem amb dones que acaben de patir, per exemple, una experiència, una situació de violència sexual, que van a l'hospital, estan a l'hospital, se'ls fa proves, d'aquí potser hi va un equip doncs, policial, però llavors han d'anar a comissaria, potser acaben, no sé, això imagineu-vos que ha passat a la nit, a les 3 de la matinada, van a l'hospital, encara estan a l'hospital a les 7 del matí, a les 8 potser van a la comissaria, estan a la comissaria, no acaben fins l'endemà al migdia o a primera hora de la tarda. Llavors, clar, és que hauria de ser inacceptable, o sigui, va contra tota bona praxis el fet de tenir aquestes dones tantes hores, no?, declarant en un estat així, a més, en un estat d'alguna forma amb aquest descontrol que pot suposar i, a més, visquent aquesta experiència traumàtica sense poder-la començar a processar. Vull dir que això hauríem de tenir present de que realment la idea aquesta d'agafem les coses en calent perquè seran molt més, o la informació serà molt millor, l'hem de començar a construir, perquè això és un biaix absolut d'un desconeixement total de la visió aquesta més victimològica o traumàtica, no? Que realment hi ha en aquestes dones. Per tant, jo penso que això també és una cosa que hem d'anar-hi treballant i hem d'anar-ho pensant. I l'Anna diu, Alba, quan valorem la víctima tendim a utilitzar les classificacions... Sí, per acreditar...
Clar, a veure, el problema està en moltes ocasions utilitzem aquestes categoritzacions i jo crec que un dels problemes que tenim a vegades és que, potser en el vostre cas no, però en temes d'impacte traumàtic cada cop comencem a tenir, no?, més informació, però en moltes ocasions anem una mica coixos i llavors busquem determinades categories que ens ajuden fins i tot a calmar, no?, una mica, o que nosaltres com a professionals ens donen més seguretat, val? I a vegades també ens hem de plantejar si aquestes categories estan realment ben utilitzades o únicament ja són quasi les utilitzem com per inèrcia, no? Sí que és cert que amb les dones que pateixen determinats impactes traumàtics o afectacions psicològiques relacionades amb les violències, hi han com, no voldria dir perfils, però sí que hi han com afectacions comunes, però sí que és cert que a vegades es tendeix, no?, i en l'àmbit de la salut mental ens passa molt, a voler fer com calaixos perquè això ens dona seguretat, no? I a vegades hi ha moltes dones que tindrien alguns elements que corresponen, no?, a una classificació diagnòstica concreta, amb una altra, amb una altra. A vegades són una amalgama de diferents situacions. I això a vegades s'ha d'anar molt en compte en com s'explica, perquè en funció del que diem, a vegades també pot acabar repercutint en la imatge que s'acaba conformant d'aquella dona en el procés, no? I a vegades hem de ser com molt curosos o anar amb molta compte amb el que diem, no? Perquè a mi m'ha passat, a vegades s'han penjat determinades etiquetes i a vegades ha acabat provocant un efecte contrari en aquestes dones, perquè se les ha estigmatitzat per aquelles etiquetes, no? Quan no s'ha entès exactament què hi ha més enllà d'aquesta etiqueta, sinó és tot un procés, val, de violència absolutament destructiu, que l'únic que fan aquestes dones són uns processos de resistència psicològic que a més històricament també s'han penalitzat, val? Moltes actituds, moltes respostes que estan incorporades en determinades classificacions diagnòstiques, ara comencem a veure que són elements de resistència positius, val? Perquè les dones hagin pogut sostenir aquelles situacions, no? Llavors, bueno, jo crec que això implicaria fer una bona reflexió personal de quines etiquetes o quins diagnòstics utilitzem. Val. Sí, hi ha el perill absolutament d'etiquetar i psiquiatritzar aquestes situacions. Llavors, jo crec que això és molt important, d'anar en compte, perquè hi ha un desconeixement molt, molt, molt important i, a més, per exemple, amb les dones que han estat víctimes de trata, ara comencem a incorporar el trastorn d'estrès posttraumàtic complex i comencem a entendre, no?, tota la multidimensionalitat que hi ha, no?, en el trauma, però és cert que venim d'una tradició que el trauma s'ha treballat poc en relació amb amb les violències masclistes, no? Llavors tenim diferents corrents, però sí que és cert que històricament hi ha hagut el perill, això que tu dius, no?, d'etiquetar i psiquiatritzar determinades reaccions que han estat reaccions normals en una situació anormal, en una situació de sosteniment d'una situació de violència molt extrema, no? I que potser psiquiatritzem quan realment ara comencem a veure que han estat elements protectors. Val? Llavors, en determinades situacions, no?, que acaben psiquiatritzant-se, però potser al principi van ser dissociacions necessàries per fer front a aquella situació traumàtica. I si tot això no ho posem o ho expliquem bé, podem només penjar l'etiqueta i això es pot girar en contra en el procés judicial. Manel. Val. Manel, no sé. Júlia, vols comentar tu alguna cosa i després jo? Amb això que diu el Manel, clar, realment l'ideal seria que es pogués fer conjuntament, o sigui, que la víctima pogués... Primer, és molt important coses que ha estat explicant l'Alba, de com hem d'anar respectant, no?, aquests tempos de la víctima, com ens hi hem d'adreçar, com podem tractar-la, perquè el fet aquest que és inevitable, que ens ho haurà d'explicar, pugui ser més suportable, diguéssim, o pugui ser revictimitzador. Això és molt important. Llavors, clar, seria meravellós si es pogués fer d'alguna manera que aquesta persona ho pogués explicar un sol cop i allà hi hagués, doncs, a lo millor, un agent de Mossos prenent denúncia i, a més, un metge forense. I, a més, es gravés perquè així, després, si tenim... Però també entenc que això és complicadíssim i que implica un canvi de base del sistema judicial. Llavors, penso que com a mínim de moment el més important és que ens centrem en com fem, no?, com actuem nosaltres i com tractem a les víctimes en aquests moments que ens han d'explicar els fets i, com us comentava abans, tot el que li puguem evitar perquè no cal, perquè depèn de l'atenció o de l'informe que haguem de fer, potser hi ha coses
que en serveix llegint-nos la denúncia, on eren això, no? Que us deia, el vídeo de la declaració judicial, i que hi ha algunes coses que no cal que les expliqui, doncs el que puguem evitar fer-li repetir, doncs s'evita. I la resta, tenir en compte doncs, com ens hi adrecem. Alba, si vols afegir. Sí, jo crec que té tota la raó la Júlia, no? Vull dir que abans de fer aquest canvi més, o allò que dius, no? Abans de compartir els jardins amb els altres, no? Arreglem molt bé el nostre jardí, sobretot el nostre personal, després el nostre grupal, però, ja que estem aquí, por pedir, potser també seria una gran iniciativa fer una petita prova pilot en la que determinats casos es pogués fer, per exemple, això que està plantejant en Manel, no? I el que deia la Júlia, per què no agafar una declaració conjunta i a veure realment que si tenim diferències o si realment hi ha canvis, o, val? Perquè clar, és complicat, és el que diu la Júlia, és un canvi estructural, però és que hem d'anar cap aquí, vull dir, hem d'anar cap a pensar, jo he de millorar, evidentment, no? La meva gestió, el meu equip també hem de... Ai, perdó. I el meu equip també ha de millorar la gestió, ens hem d'aprendre a cuidar, hem d'aprendre a cuidar la persona que tenim al davant, tot això, però espera, el nostre sistema cap on ha d'anar, no? I hem de començar també a tenir aquest horitzó, no? I dir, ostres, i potser a vegades, a dir, a veure, vale, jo ara veig que en el nostre dia hem canviat els protocols, funciona molt millor, tal, tal. Com podem connectar això amb els altres? Ostres, i per què no? Per què no fer un pilotatge, una prova, un no sé què? És començar-ho a pensar, perquè al final estàs començant a construir una altra cultura organitzativa, una altra cultura estructural que d'alguna forma està posant en el centre les dones i està dient, escolteu, clar, perquè per nosaltres és més difícil, més complicat, però és que això ens pot beneficiar, perquè beneficia la dona, perquè no la revictimitza, però és que a més probablement la tindrem amb un discurs, amb una declaració única, on podrà estar molt més tranquil·la, on podrà, val? I també ens ajudarà al final, no? En el propi procés judicial, no? I això ho estem... Nosaltres, per exemple, hem aconseguit, i em recordo un dels casos de trata que va ser, amb la major part de casos de trata sempre hi havia sobreseïments perquè bueno, la dona no volia declarar, perquè deien que les declaracions no eren vàlides, tal, tal. Ara hem aconseguit que amb les declaracions es sumin, no?, d'alguna forma, doncs, els informes, els peritatges forenses, i treballar molt també de la mà de com analitza a nivell policial l'estructura criminal que hi ha al darrere. Per què? Per treure una mica la pressió de les espatlles de les víctimes, no? Que en moltes ocasions estan com molt tocades. Llavors, què passa? Els operadors que estem treballant aquí hem de parlar entre nosaltres per veure com podem millorar, no?, de forma compartida tot allò que estem fent. Perquè probablement sí que serà una nova forma de treballar, però és que si la canviem ara, la gent nova que es vagi incorporant, aquella serà la forma natural de treballar. Per tant, jo crec que sí que hem de començar per nosaltres i com treballem com a equip, però no perdre aquesta idea. I Manel, si podeu plantejar alguna, no sé, alguna prova, alguna proposta, doncs segur que serà molt benvinguda. Bueno, ja si fos un treball en xarxa multidisciplinari, ja faig la ola i ja, bueno, seria meravellós. Però, bueno, a vegades també costa, no? Però sí que és cert que hi ha altres... O sigui, jo estic a la UB i a la UDG i a la universitat i fem projectes europeus conjuntament amb altres països. Hi ha països que la declaració, per exemple, fan un treball multidisciplinar, però és que tot l'acompanyament el fan multidisciplinar. O sigui, hi ha coses meravelloses que obren la possibilitat de dir que les coses es poden fer d'una altra manera, no? Des de qui és la persona potser que està més capacitada per recollir les declaracions, perquè, bueno, perquè això també és algo important. Per exemple, jo vaig tenir també l'oportunitat d'estar als Estats Units i allà, per exemple, als Estats Units, en aquests casos, en situacions de violència sexual, en els equips hi ha les psicòlogues, per exemple, especialitzades en aquests perfils més de victimologia, van conjuntament amb els policies o bé utilitzen sales en les que la gent està, no, mirant des de fora amb aquests miralls bidireccionals, en les que aquelles persones que estan formades en entrevista i que tenen molt clar quina és la informació que es necessita pels diferents operadors són les que porten a terme les entrevistes, perquè són professionals d'això, val? Perquè d'alguna forma, bueno, també s'entén que és el que dèiem, al final cada professional té el seu àmbit d'expertesa i per què no tenir també unes professionals referents a l'hora de recollir informació, a l'hora d'establir, no, aquests espais, no, d'entrevista o de declaració. Llavors, el fet de que hi hagin diferents models ens obre la possibilitat a pensar que probablement ho podríem fer d'una altra forma, no? Que si ho fem millor ja en el nostre dia ja serà fantàstic, però a més també començar potser a pensar, a obrir-nos i començar a compartir i a connectar els nostres coneixements, la nostra expertesa amb altres professionals,
Jo crec que això també ens dona molta riquesa a l'hora de millorar els propis procediments, perquè si no, al final la dona té la sensació, no? Això que deia la Júlia, va transitant per un lloc, a més va trobant professionals diferents, que cadascú té pues, formes diferents de funcionar, llocs diferents, i al final, doncs, bueno, qui demanem que s'adapti és la dona, que ja us dic, prou feina té en sostenir el seu propi procés. Sí, és que, mira, just això. A veure, jo recordo quan vaig estar aquí als Estats Units amb aquest projecte, bueno, hi havia un curs específic per entrevistar i com l'entrevista també, a més, esdevenia una eina reparadora, val? En funció de quin enfoc li donaves, en funció de quin tipus de preguntes, en quin moment era millor fer una pregunta o una altra, quines actituds havia de tenir l'entrevistadora, val? Sempre des de la neutralitat, l'objectivitat, però sempre posant al centre l'altre, no? La recollida de la informació i la cura de la persona. Llavors, les bones pràctiques en la interrogació de les víctimes és indispensable i hi ha molt de material fet. El que passa que aquí doncs, es treballa poc, és com que tothom és capaç de fer una entrevista, no? I realment, bueno, podríem dir que, ja us dic, jo allà que vaig estar, hi ha universitats que tenen assignatures específiques únicament sobre l'entrevista, val? Llavors, aquí ens falta cultura. I això té a veure amb la reparació, amb aquesta cultura de la reparació, també, eh? Sí, que de fet les pots acabar, això, en funció de com has preguntat, bueno, això la Júlia, Júlia, perdona, digues tu, a veure. Clar, sí, és important i penso que això que ha dit l'Alba és molt important, no? Com preguntem, i no només en el cas vostre, no? De professionals de medicina, sinó les advocades, els fiscals, pot passar un acte com una declaració o una actuació en un judici pot passar a ser un fet reparador de, per exemple, no? M'he decidit a denunciar i he anat al jutjat i li he pogut explicar al jutge tot i com a mínim estic tranquil·la de que això ja ho he fet i ja veurem què passa, però tal, a ser un fet absolutament traumàtic perquè se l'ha tractat malament, perquè se l'ha qüestionat, perquè s'ha sentit que no se la creia, per exemple. O sigui, evidentment és importantíssim. Bé, no sé si hi ha alguna pregunta més. No tenim més temps. D'acord. No tenim més temps. Bueno, bueno, Val, moltes gràcies, Anna, diu l'Ester. Val, moltes gràcies, Anna, diu l'Ester, que li ha encantat sentir-nos. I moltes gràcies, teniu els nostres correus per qualsevol cosa. Moltes gràcies a vosaltres. Sí, moltes gràcies a vosaltres. I esperem trobar-nos aviat. Molt bé. Molt doncs bé. vinga, que vagi molt bé. I estem... Doncs vinga, que vagi